Sí? Moltes gràcies Marc per la per la teva presentació. Eh, el que us explorarem ara aquí amb aquests 25 minuts que que durarà la la ponència és una petita part del que tot, ja teniu eh a, a, amb el, tot el material que està penjat a la web. Com ha comentat el Marc, és una feina que no l'hem començat ara, que fa molts anys que dura, que l'hem anat presentant fraccionadament i ha generat molts documents que els trobareu enllaçats tots a la carpeta, més tot allò que eh, a partir d'avui es generi, ja inclosa la, la presentació que, que ara vos estem fent, que com hem dit que estarà gravada i la tindreu. Eh, el que eh, el que bàsicament us presentaré serà això, no? És a dir, per la gent que estem aquí, són 300 persones, eh, tenim diferents nivells de coneixement del que és l'RNR, doncs faré una petita, molt petita introducció i perquè en parlem de, del que és això, eh, l'RNR, però bàsicament el que interessa saber és saber si això funciona o no funciona i us donarem resultats en criteris d'eficiència i eficàcia. Després us parlarem dels dubtes que genera el model, que hi són, i és convenient exposar-los i que surtin perquè en podem debatre entre tots i veure què en podem fer per reduir-ne l'impacte negatiu i fer el, el positiu. I finalment, quins són els reptes de futur que es plantegen en aquesta situació, d'acord? Doncs si anem al primer punt, que seria això, explicar una mica què és el model RNR i per què en parlem, jo el que eh, us volia eh, presentar és aquest senyor, és el professor eh, Joan Tornescu, que, que eh, justament aquesta setmana està per aquí en, un, en unes jornades internacionals que estem, que estem fent aquí al centre, i he tingut oportunitat de saludar-lo a l'entrada, no perquè poguéssim parlar gaire, sinó perquè s'ha equivocat de sala i venia cap aquí el senyor a, a fer la seva ponència. No? Però en realitat us el poso aquí perquè ell és professor de Sociologia i assistent social a la Universitat de, de, de Bucarest. I no us diré els seus mèrits acadèmics, perquè no és el que toca fer aquí, però sí que l'incloc en aquest apartat perquè va ser la persona escollida pel Consell d'Europa per fer la presentació a la, a la reunió de directors generals de presons i de probation que aquest any s'ha celebrat a Sevilla. Els nostres eh, representants, els directors generals d'en de dues, eh, de dues eh, direccions generals, hi van anar-hi i van tenir oportunitat de sentir el que deia aquest senyor. I, i el, si, el, si el poso aquí és per desglosar que si el Consell d'Europa et proposa per a una conferència inaugural, eh, perquè expliquis a, als 47 països que hi formen part eh, què és allò que eh, fa part dels objectius o de les línies estratègiques del Consell d'Europa, doncs d'alguna manera els, el que pugui dir aquest senyor té un ressò més enllà de la seva opinió, d'acord? I llavors doncs, aquest senyor va dir dues coses, va dir moltes, però les dues coses que vull resaltar aquí, no? La primera és eh, que el sistema d'execució penal funciona bé si s'aplica el model RNR. D'acord? Aquesta va ser una de les principals conclusions que va transmetre. La segona va dir que eh, les intervencions que fan els professionals eh, sempre haurien d'estar basades en l'evidència científica. És a dir, hauria d'haver-hi dades al darrere que eh, en l'argumentació que s'està donant es poguessin arribar a contrastar, contradir, eh, refutar o compartir. D'acord? Doncs amb aquestes dues idees, diusa que el que estem fent en aquesta presentació eh, en complet, en les dues presentacions que us estem fent, és justament això. És presentar el model RNR i és, eh, és a dir, les evidències que hi ha darrere de les dues recerques i de la feina que estan fent els professionals que ja estan intervenint. Insistim molt en el tema que això no són exclusivament recerques, són avaluacions de polítiques públiques. És a dir, això s'està fent a la pràctica, a la realitat. I el que estem fent ara és posar evidències i veure si això funciona. D'acord? Eh, com que el que us comentava al principi, ara estem a, a, a unes 350 persones entre les que estan en, a, estan en virtual i les que estem aquí, i, i, i el nivell de coneixement del que és RNR és, pot ser molt divers, us faré dos pinzellades molt breus. Eh, L'acrònim. L'acrònim, anem a veure la primera, la primera R. La primera R es refereix al risc, D'acord? Què vol dir el risc? Doncs que si la persona presenta risc alt, a més risc, més intervenció. Si la persona presenta risc baix, menys intervenció. Eh, risc en què? Pues doncs risc en fer-se mal a si mateix, risc en fer mal als companys o als, als funcionaris, risc a cometre actes de reincidència quan pogués sortir o a fer un trencament de condemna. Si la predicció que tenim en l'eina, que en aquest cas és el risc canvi, ens diu que el risc és alt, hem de, a, a, des de dintre, fer més intervenció. Però, si no, hem de fer més baixa. Aquesta és la significació d'aquesta primera lletra. Traduïm-ho amb números. I els números que traduïm són el que justament estem fent ara, que és l'actualització de la taxa de residència penitenciària, als 4.000 aproximadament persones que hem avaluat que han sortit el 2015 i hem seguit fins al 2020. D'acord? Mireu, aquesta és la proporció que tenim de riscos. La proporció mm -hmm. que tenim és que aproximadament un 10% tenen risc alt, un 18% risc mitjà i un 70,8%, un 71% risc baix. Si seguíssim els principis, aquest risc baix vol dir que pràcticament la intervenció hauria de ser mínima dintre, de, dintre del centre i hauríem de preparar la sortida cap enfora perquè ens està dient que no hi ha probabilitat que aquesta persona faci eh, un nou delicte. Anem a la segona lletra, la N. La N té a veure amb la paraula necessitat. I quan diem necessitat, eh, estem dient és que la intervenció s'ha de fer en funció de les necessitats, ull, criminògenes, de que tingui aquest subjecte, no en funció del delicte que comés. Per tant, no ens hauria de preocupar tant si el delicte és un delicte sexual o és un delicte de violència de gènere o és un delicte contra les persones, sinó el risc que va associat a aquesta persona. La intervenció s'hauria d'adaptar al temps que tenim disponible. Per tant, hem de tenir molt present la condemna, però també l'últim principi que, que hauria de, de ser, eh, hauria de ser eh, filosofia de, de funcionament. La nostra intervenció, la intervenció que fan des de dintre a la, la presó, no és finalista. Per tant, algú l'ha de continuar fora. Per tant, no hem d'intentar acabar tota la intervenció i ser nosaltres els únics que treballem sobre el tema, sinó el que hem de fer és, en funció del temps que tenim disponible, fer una gestió del risc responsable i, a partir d'aquí, veure que aquesta derivació està ben feta i aquesta derivació s'està continuant a fora. Això eh, significaria, a la pràctica, que si tenim un delinqüent sexual de baix risc, aquesta persona dintre de la presó s'intervé molt poc i se la prepara per la sortida. I, per tant, és un medi obert qui intervindrà després per assegurar d'una manera amb mentoratge i, i acompanyament que no torni a reincidir. Però això es fa des de fora. Igualment, amb una persona amb delicte de, de violència de gènere que hagi entrat per un trencament de condemna, que estava complint una mesura penal alternativa, però ha trencat l'ordre d'allunyament i ara el tornem a tenir a dintre, però ens estan dient que res baix. No hi ha cap justificació per mantenir aquesta persona en segon grau. Hauria d'haver-hi una classificació inicial en tercer grau i hauria d'haver-hi aquest treball que us estava comentant. Doncs la realitat ens diu, amb les dades que us estic comentant de, de, de taxa de reincidència penitenciària, que ens estan actualitzant, que això no és així. Que, eh, tot i que tinguem risc baix, mireu que la, la, la baix està subratllada en negreta d'un delinqüent sexual, també subratllada en negreta, als professionals, i la tendència és a donar més valor al delicte sexual que no pas a la paraula baix. I apliquem en el conjunt de centres penitenciaris el tractament especialitzat en violències als a dos de cada tres subjectes, encara que tinguin el risc baix, al 65%. Com que el tractament és un tema que implica que va lligat a la, la possibilitat de donar permisos, eh, molta d'aquesta gent no tindrà ni un sol permís fins que acabi la condemna. Per tant, no estem preparant la persona per la sortida. Fixeu-vos que en Vije no és tan descarat però també hi ha un percentatge molt alt de, de diguem-ne, de distorsió en el que hauria de ser la gestió del risc. Anem a la tercera lletra, que és la, la, la R de responsabilitat. La R de responsabilitat, bàsicament, el que ens diu és que hem d'adaptar-nos a les característiques individuals del subjecte. Per tant, estem parlant que fem les coses en perspectiva de gènere. Fem les coses eh, eh pensant si tenim al davant persones estrangeres o no tenim persones estrangeres, al nivell intel·lectual, al nivell d'estudis, etc etc. Hem de fer una aplicació, diguem, molt individualitzada d'aquest principi. I això, eh, us poso aquesta, a, a, aquesta icona de estem fent millores, disculpeu les molèsties. Però per què us la poso? Perquè tenim molts projectes engegats que miren d'adaptar aquest principi, molts projectes. De fet, el que fem en la segona part d'aquesta presentació d'avui és la, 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 sort de poder explicar-vos l'avaluació d'un d'aquests projectes que ha intentat millorar en aquest cas, la intervenció d'un tractament que es fa amb delinqüents sexuals dintre de la presó. Doncs pues presentem resultats d'una bona pràctica. Fa mig any vam fer el mateix amb, amb, el, amb el projecte de tractament de violència de gènere. L'any que ve presentarem el, la de conductes violentes contra persones, la tercera que ens faltava. Però també fa un any vam presentar el, el, en viu, que és el projecte per treballar la prevenció de suïcidis amb les persones que estan a dintre de la presó. I l'any que ve presentarem el, el programa Steps, que el que intenta treballar és les conductes autolesives. I estem fent un anàlisi pormenoritzat en perspectiva de gènere de tot com està funcionant a l'execució penal per veure com hem d'adaptar tant les presons com la intervenció comunitària a, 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 les dones. Per tant, eh, si està treballant, i el que us demanem és paciència i confiança en que la feina que fem, al final anem presentant resultats i anem rendint comptes amb aquesta idea d'avaluació de política pública. No volem dir que tot funciona bé, però sí que d'alguna manera quan detectim, detectem a través de l'evidència que hi ha alguna cosa que no funciona, tot, tot el sector, des de les persones que estan treballant als serveis centrals a nosaltres, es posa les piles per intentar arreglar-ho. Això em porta a, a ser políticament incorrecta amb dir eh, que jo us podria dir que es podem agrupar la intervenció que es fa als centres penitenciaris en dos grans grups, en el que respecta a la gestió del risc. La primera és el que es diu que es fa i en la segona és el, el que realment es fa, Eh, Una mica al principi és a dir: eh, eh, tenim el, el RNR i això al principi hauria de funcionar a tot el centre. Sí, apliquem el risc canvi, però la gestió del risc es fa igual que sempre. Eh, no hi ha avaluació de resultats, eh, hi ha unes percepcions de que no m'acaba d'agradar el que està sortint al risc canvi, per tant, eh, jo continuo amb la meva forma de funcionar, aquesta persona, el que us acabo de dir ara, amb resultats, doncs un risc baix de, de delinqüència sexual acaba passant pel programa, no acaba sortint, surt directament des del segon grau, etc etc. I després tenim realment el que, eh, els que sí que es fa al programa, no? Llavors, és s'aplica el risc canvi i no però, I eh, hi ha un canvi de paradigma. I aquest canvi de paradigma vol dir que això, es fa una avaluació, hi ha un rendiment de comptes i hi ha una forma de funcionar una mica diferent. L'explicaran eh, molt, molt pedagògicament i molt clara els companys. Per tant, no m'hi entretinc. Però aquest canvi de paradigma vol dir tres coses i vol dir no fer unes altres. Les coses que us a més, si hi ha risc baix, la primera classificació inicial ja fa, fem que aquesta persona es classifiqui en tercer grau i si no, al cap de sis mesos, quan fem la primera revisió de grau per la Junta de Tractament. Per què? Perquè no hi ha risc. Per tant, el risc, perdó, el risc és baix. La intervenció està centrada en l'individu i, per tant, no fem el programa de violència només que amb aquelles persones que tenen risc a l'imitjà. I, a més a més, el programa de tractament l'intentem avançar a la quarta, abans de la quarta part de la condemna perquè pugui anar enllaçat, si fa, ha funcionat, en l'inici de la cadena permissiva, que es diu és donar permisos, començar a veure si després podem aplicar el tercer grau i si després podem aplicar la llibertat condicional. Aquest és el canvi de paradigma. En el model clàssic, en el que diríem, eh, diu, diu que es fa però no es fa, doncs el que està passant és això, que tots els que hagin fet un delicte violent passaran pel programa corresponent, o sigui de, de sexual, o sigui de vige, o sigui de, de, de debi. Eh, a l'inici del programa de, de tractament es fa quan la condemna està molt avançada. En la grup control, que ara us explicaré, aquest grup control, eh, el, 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 que era com es treballava abans, eh, el, el feien el programa quan estaven aproximadament entre el 50 i el 75% del compliment de la condemna. I finalment, lògicament, com que no han, no han fet el programa, doncs tenen dificultats per obtenir permisos ordinaris i accedir al medi obert. Llavors, situats tots amb el que és RNR, aquest model funciona, i aquí és el que eh, us explicarem una mica eh, del que es va fer abans i el que hem fet ara. Eh, eh, aprofito, encara que ja s'ha dit, per donar eh, les gràcies la, al Centre Penitenciari de Quatre Camins i als companys de, de l'oportunitat de participar en aquest projecte, quan es va venir a veure per intentar que us ajudessin a avaluar-lo perquè ha estat un privilegi. Ens ha, donat molta feina, ens ha donat molta feina, però ha sigut una feina molt agraïda, d'acord? I llavors el que vam fer en aquell moment va ser això, no? Vam agafar, quan van proposar el canvi, agafar com a model de control doncs les persones que durant, el 2015 havien fet el programa de violències i aquest va ser el grup control. I durant el 2016 i 2017 i següents ja s'ha treballat amb el canvi de paradigma i hem agafat aquests casos com a grup estudi. Eh, hem incorporat dos variants eh, per complicar una mica més i és la creació d'un equip d'avaluació de violències, veure si això aportava algun valor, us ho explicarem, i després hem aportat altres especificitats, com és el, a parlar de la complexitat del cas. És a dir, una cosa complementària a el que diu el risc canvi. Aquest seria, diguem-ne, el model d'anàlisi que el que veieu aquí, bàsicament el que va fer és atendre aquestes 45 persones que seguien un programa de tots de tractament de violència, veure com han evolucionat. I per segon lloc, eh, eh, el grup d'estudi, que el que han fet és analitzar 76 casos que han fet una cosa diferent, que és que, com ja us he dit, s'han classificat els que eren de risc baix, que són aquests que veieu de color verd, s'han classificat en, en tercer grau, i per tant pot ser que alguns sortissin ja des del primer començament i els altres sortissin al cap de sis mesos, per seguint un itinerari estàndard, diguem-ne complet. I hem vist l'evolució de tot això. Clar, el primer que teníem que assegurar des del punt de vista de la recerca és que els dos grups eren comparables. I per fer-ho, el que vam fer és, abans d'iniciar la intervenció, estudiar el perfil penal, personal i penitenciari, més les variables de risc canvi, més totes aquelles que ens podien aportar alguna informació. dius que els dos grups són exactament iguals. Per tant, eh, si resulta que estem parlant del mateix perfil de persones, estem parlant del mateix centre, estem parlant dels mateixos professionals, estem parlant de la mateixa manera d'intervenció en els programes de tractament, però amb, aquest, amb aquesta única diferència que és el model d'intervenció de RNR, que és diferent, qualsevol novetat que pugui haver-hi o qualsevol canvi li podem atribuir a l'efecte de del, del model, d'acord? Doncs aquests van ser els resultats que ja van presentar en l'anterior recerca i que efectivament es diuen que el model RNR ja millorava coses. I quines eren les coses que millorava? doncs que ja teníem un 30% del grup que s'havia classificat inicialment en tercer grau. La part bona és que al cap d'un any d'haver passat aquestes persones per, per tercer grau, no hi havia cap regressió de grau. Però, a més a més, en el grup que quedava de risc alt i risc mitjà, s'havien produït eh, millores significatives en expedients disciplinaris amb incidents respecte al grup control, que en tenia el doble d'incidents que no pas al al grup, grup estudi. D'acord. A més a més presentaven una millora de conducta en el que seria la valoració del SAM, el sistema d'avaluació motivacional, la, quan miràvem la motivació del canvi entre el moment 1 abans de fer la, el programa i el moment 3, un any després, havia canvis de millora, havien avançat el, el programa de tractament. Però ara anem a la dada que ens interessa d'aquest estudi actual, no? és la taxa de reincidència. En la taxa de residència a dos anys i mig de, de seguiment, podeu veure que la general pel grup RNR és 13,4, 15,8 pel grup control, però on es produeix la gran millora és justament amb allò que volíem intervenir, amb la residència violenta. Són tres punts. Dius, bueno, tres punts tampoc no és gaire. No, és, és força important si ho fiqueu en context. Això vol dir que 9 de cada 10 persones que han sortit de la presó de quatre camins treballant en aquest model, no han tornat en al en sistema d'execució penal amb aquests dos anys i mig de seguiment, aquí. Però, a més a més, estem dient que el 50... O sigui, la meitat del, dels subjectes no han fet aquest programa de tractament de violències i a sobre han millorat els resultats. Vull dir, per tant, eh, era una aposta segura fer-ho d'aquesta manera. Però ara fem la projecció als cinc anys, que és el que ens interessa, que és la comparativa en la taxa de reincidència clàssica que venim fent i el que ens diuen els professionals d'aquest aquest temps de de seguiment dels 5 anys que ja es pot dir que hi ha el desestiment. Si us fixeu en la taxa de l'RNR és 14,7, la del grup control 18,1 i la que encara no han presentat però que és molt bona, que és la del conjunt de tota la població penitenciària, és 21,1. Fixeu-vos en la de sota, que és en la que ens interessa. Taxa de reincidència violenta, de quatre camins, en aquest grup d'RNR, 8,2. Taxa de reincidència general, de tota la població penitenciària, 19,5. La diferència són 11 punts. Encara que no és massa, massa eh, manera de dir-ho, és una diferència brutal. Brutal. Us ho en un exemple molt pràctic. Eh, quatre camins és una, una, una presó pensada eh, per 1.200 presos. D'acord? Si a aquests 2.200 presos se li aplica el model NR, a l'any, a l'any, eh, el 8,2 implica Eh, que tenim un total de, perdoneu, us dic ara, de 33 subjectes reincidents. Si eh, apliquem el, el, no apliquem el model RNR o l'apliquem no amb les, les circumstàncies d'aquest, teniu un, un total, aquest 19,5, de 79, de 79 reincidents. La diferència són 46 reincidents a l'any que ens estalvien de persones que han fet un delicte violent, però totes aquestes persones cometran un delicte violent? No. En cometran una tercera part. Que quan sumem les mitjana de condenes que tenen aquestes persones, els està dient un estalvi de 85 anys de no estar a la presó. 46 residents menys, 85 anys menys de no estar a la presó, i aquestes persones que sí que han fet un delicte violent cometran tindran una o dues víctimes. Estem parlant d'un rang entre 13 i 20 víctimes menys eh, només aplicant el model. Senzillament això. Doncs, eh, des del punt de vista dels que pugueu ser estudiosos i pugueu buscar un tema economicista, un tema ètic, el que vulgueu, feu-ne l'ús que vulgueu d'aquesta dada, d'aquesta diferència d'11 punts. És un disbarat. No és una cosa que eh, sigui normal. No la trobareu enlloc. Jo és la primera vegada que veig una diferència tan exagerada. A nivell d'altres dades comparatives que són incontestables, accés al tercer grau del grup d'RNR de, de quatre camins, quasi el 70, la resta de centres penitenciaris, el 50. I quin és l'efecte de la taxa de reincidència? Doncs eh, una tercera part. Fixeu-vos que els d'RNR, 6,7, 19,1 a la resta de la població. Per tant, és, és molt positiva. I l'última seria aquesta pacificació que us estava comentant de la presó si us fixeu, si us fixeu en els percentatges de conflictes amb els interns i els expedients disciplinaris, dintre del mateix centre, els que han sigut del grup estudi tenen un percentatge menor. Ja us hem explicat que, a més a més, teníem menys menys, eh, menys expedients disciplinaris, però, a més a més, els percentatges són, són menors. Per resumir, eh, aspectes a mantenir. Doncs, claríssimament, que com que hem cursat el programa i, i el, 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 a la meitat, a la meitat dels condemnats ja l'estaven fent a la, primera, a la primera part de l'any, el que hem de fer és aconseguir que l'altra meitat no se'ns allargui tant que se'ns està allargant. La segona és eh, fer el mateix en la cadena permissiva. Si hem avançat el programa de tractament i aquest programa de tractament ens ha funcionat, hem d'avançar perquè encara tenim una, una meitat de persones que eh, encara es triga massa en, en iniciar en aquesta cadena. I qui diu la, els permisos també diu el tercer grau i diu la llibertat condicional. A consolidar l'equip d'avaluació de violència. Eh, és un valor afegit que s'ha demostrat útil i eficient. Per què? Perquè des de l'expertesa, això és vital, l'equip ha de ser un expert en el que fa, els equips, la resta d'equips de tractament dels mòduls ho han viscut, aquest mentoratge i aquest suport, com un valor positiu. I així ens ho han transmès. La segona cosa és que han reforçat la presa de decisions a, a, i la coherència de la gestió de casos a curt termini. Això ha servit molt a curt termini. A llarg termini encara tenim feina a fer, eh? perquè a llarg termini és el que us deia. Hi ha la meitat de persones que encara teníem el centre penitenciari de contra encara tenen el freno de mà posat. I, i l'última, i per mi és la, la fonamental de la, per què l'equip d'avaluació de violència és bo perquè eh, tenir-lo, perquè eh, d'alguna manera són els, són els encarregats de traspassar l'equip de medi obert els casos aquests que han, han, han fet l'avaluació inicial en tercer grau. De manera que L'equip receptor està veient un delinqüent sexual o un delinqüent d'obligació de gènere, mare de Déu, ja estan proposant tercer grau, i la, la proposta està molt raonada perquè és risc baix i a, aquesta relaxa molt els equips que eh, han de fer un tipus d'intervenció. Per tant, el canvi de model, no insistiré més, és tot això. Ha reduït el temps d'estada de la presó d'una tercera part dels subjectes, ha avançat la sortida eh, ha fet que no, no tinguessin que fer programes a gent que no calia, per tant, ens podem dedicar a la gent que realment eh, és de risc, s'ha iniciat abans els programes, ha pacificat la presó, i en gran ha disminuït significativament la taxa de reincidència. I això és el que aportem de valor. Dubtes que té el model, perquè el model en té dubtes. Doncs, eh, eh al llarg d'aquests dos anys hem anat recollint aquestes frases que veieu aquí. Eh, el risc canvi dona baix, però no me'l crec, per què ha matat la seva dona? Com pot ser que surti baix? Una altra cosa que ens diuen. Si llegeixes, si llegeixes el testimoni de sentències, que la fe molt grossa, encara no passa prou temps i si no s'entendria que proposéssiu beneficis penitenciaris. Mm, una frase molt típica eh, de, de les juntes de tractament. Eh, progressió de grau denegada per esforç reparador i insuficient. Mm, concepte interessant. O l'altra. Massa temps en medi obert o llibertat condicional no és bo perquè acaben regressant. Quan hem intentat veure aquestes frases que tenien al darrere, han plantejat eh, diferents hipòtesis que, diguem-ne, no estan eh, contrastades allò al 100%, però sí que les han contrastat en quatre camí, les han contrastat en els el serveis centrals i, i, i ja ens definirem nosaltres. La primera hipòtesi és que, eh, una, no es coneixen prou bé les definicions dels diferents factors i, per tant, no es recullen bé les evidències els professionals encara no entenen massa bé què vol dir cada un dels ítems del, de, de, del risc canvi o tenen algunes confusions. Seria un tema de formació, bàsicament. Eh, la segona hipòtesi que pot explicar aquesta manca de confiança pot ser que la capacitat de, eh, predictiva de l'instrument no és bona i, per tant, el que cal fer és buscar una altra eina que sigui més fina. Doncs això seria un problema de l'algoritme que ens dona aquesta... Si la hipòtesi fos la tercera, Eh, eh, diríem que l'experiència és un grau i, per tant, jo en sé molt què m'ha de dir a mi una màquina respecte a què és el risc o què no és el risc. Això seria una mica, doncs, el concepte de mites, no?, de... de... La, la quarta hipòtesi seria que no hi ha sensibilitat per assumir propostes per part de, de, la, de la gent i jutges i fiscals s'hi oposen i, per tant, estem nedant contracorrent, no? Doncs està la hipòtesi que hi ha al darrere, seria el suport que es necessita per tirar això endavant. O, eh, la cinquena, el risc és massa elevat per jugar-se-la. Eh, no entraré a explicar per què hem ficat aquestes, aquests plantejaments, però ja és bastant conscients que els principals problemes són de formació i els problemes són de suport. I, per tant, eh, la nostra recomanació que farem serà cap aquí, cap, a, cap a, a aquests temes. Quins són el futur i els reptes? Doncs els futurs i els reptes comencen negatiu i acaben positiu. Els futurs i els reptes són que a nivell intern tenim una certa de debilitats. La primera és que tenim equips professionalitzats poc fidelitzats amb el model. Diem que, el, que sí, que el fem, però a la pràctica no, eh, no és així. Encara hi ha massa actuacions que ens estan dient al el contrari. Els equips de comandament intermitjos estan eh, poc entrenats per dur correctament aquesta gestió del risc i dirigir aquests equips. És a dir, eh, s'ha de preparar els professionals perquè entenguin que eh, això implica una sèrie de passos diferents als que estem acostumats a fer fins ara. I això provoca certa alarma. Les direccions del centre són direccions ambivalents entre l'encàrrec de reinserció i l'encàrrec de seguretat com si els en dos encàrrecs fossin contradictoris. Quan us acabem de demostrar que el de seguretat, eh, mm -hmm. si tu vas cap a la reinserció, eh, estàs molt més encarat. I, finalment, les polítiques penitenciàries són difuses, dèbils i canviants i és molt, molt possible. M'avisen d'un minut i, i acabo molt ràpid. Fora això, eh, amenaces. El populisme eh, punitiu, endurim les mesures eh, sense tenir evidències, l'enduriment de la llibertat condicional és la més clara de tot això, jutges i fiscals els tenim amb actituds poc obertes i a col·laborar i ja fem exigents disciplinars, tenim pressions de stakeholders o que s'hi involucrats que tenen interessos corporatius que no està massa clar que estiguin alineats en les polítiques de reinserció. I final anem a, la, anem a les fortaleses, que és el que interessa. Eh, el model RNR funciona, per tant, repliquem-lo. Tenim evidències, expliquem als, als stakeholders que, i que s'alineen al el model. Eh, mantenim aquesta dinàmica engegada d'avaluar les polítiques públiques i implementem les innovacions. És a dir, si nosaltres diem una cosa però després no s'implementen els canvis i després aquests canvis que s'han implementat es, es, incentiven, hi ha conseqüències, ho fas bé, genial, ho fas malament, et toca el crustó, no, no anem enlloc. La risc canvi, nosaltres diem que és una bona eina diagnòstica i en tot cas el que hem de fer és intentar promocionar la, la, la sortida progressiva en el compliment, però en els centres que ho fan i, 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 i quan la crustó, com us deia, els que no ho fan. Hi ha un principi que els, us preocupa molt als funcionaris de tractament i és la regressió de grau. És preferible una regressió de grau de tercer a segon des del medi obert que ho podem arribar a controlar perquè aquesta persona encara no ha delinquit o estem a sobre de que no ho faci i la tirem enrere perquè eh, educativament la gent no avancem en línia recta. Fem avanços i retrocessos. Per tant, és absolutament necessari que ho contemplem com una part del procés. I això, si ho podem fer amb mentoratge i, i valoració, doncs molt millor. I moltes gràcies i perdoneu si m'he passat, em sembla que un minut o dos del temps que m'havien assignat. Gràcies. Moltes gràcies, Manel. Moltíssimes gràcies, Manel, i, i, uh, pel conjunt de la intervenció i, sobretot, per fer la feina que hem de fer, que és col·locar les coses al seu lloc, eh, i els bafos tenen això, eh? que, que s'han de veure en la seva globalitat, en el seu conjunt i sobretot orientar-nos molt cap a, les, cap a les oportunitats i cap allò que, que, que anem avançant. Entrarem ara en la presentació de la segona recerca d'aquesta primera part de, del programa, que és la, precisament l'aplicació del model RNR al Centre Penitenciari Quatre Camins, Eh, i amb especial èmfasi amb el que és l'equip d'avaluació de, de, la, de la violència. Tenim com a ponents el Miquel Marrufo, la Laura Salvanyà i el Joaquín eh, López Mata. Us els presento, tot i que són professionals abastament coneguts en el sistema i que, com veieu i com sabeu, tenen una llarga trajectòria. En Miquel Marrufo, psicòleg, ha treballat durant 20 anys com a psicòleg al Centre de Penitenciari de Quatre Camins, a l'àrea de violència, L'any 2015 es va incorporar com a psicòleg del nou equip d'avaluació de violència al mateix centre per intensa de Quatre Camins i tot, tot, junts van elaborar el document que recull les funcions de l'equip, la seva feina i la seva avaluació. A més, ha col·laborat en altres projectes d'avaluació del risc, intervenció i integració social de delinqüents violents. La Laura Salvanya i Roig és educadora social del Centre Penitenciari de Quatre Camins des del març del 2006 L'any 2012 va començar a treballar en l'àrea de violència i el 2015 es va incorporar també el nou equip d'avaluació de la violència al mateix centre de competència de a en què, juntament, eh, des del centre, com s'ha dit, estem elaborant un document de recull de la nostra feina i funcions. I, finalment, el Joaquim Joan López Mata ha treballat com a psicòleg des del 2001 al Centre de Brians 1 I, i al Centre de Quatre Camins. L'any 2009 va desenvolupar tasses com a cap de programes d'atenció especialitzada en l'àrea de violència al Centre Penitenciari d'Alianç 2 i des de 2010 fins a l'actualitat treballar com a coordinador dels equips multidisciplinaris del Centre Penitenciari de Quatre Camins assent al comandament intermedi referent de l'equip d'avaluació de la violència. Com a tal, ha participat des dels seus inicis en la implantació i avaluació d'aquest projecte d'avaluació de violència. Com vulgueu. Bon dia a tothom, els que esteu aquí presents com els que esteu a l'altre costat de la red. Gràcies, Marc. Gràcies, Manel, per la brillant presentació de la tasca que hem fet a la recerca. Nosaltres el que volem fer avui, eh, durant la sessió de mitja hora que tenim, és explicar com treballem de manera pràctica a partir de tres casos que hem escollit dels que hem avaluat des del 2015 com a equip d'avaluació de la violència però abans d'iniciar la part pràctica ens agradaria explicar tres aspectes del projecte per contextualitzar-lo. Més o menys el que ha explicat el Manel, però que amb altres mateixos. El, el projecte es va iniciar en l'any 2015 a partir de la idea del subdirector de tractament d'aquells moments, eh, que és el Toni Jiménez, que el tenim aquí present i que agraïm ser, la seva idea. Aquesta eh, idea té un triple mèrit. El primer, per al moment que s'aplica. Més que res perquè eh, el risc canvi portava molt poc temps de recorregut, se li havien tret més o menys els, els, els bolquers, i era una eina eh, que s'estava encara implementant. El segon aspecte seria que parteix com una de les primeres eines de la gestió del risc, ja que a partir dels criteris del model d'intervenció que ens ha explicat el Manel, de RNR, intervenció mínima i necessitats dels individus, es crea un equip per avaluar els intents que haguessin comès delictes violents amb l'objectiu de dissenyar-los el seu itinerari d'intervenció, on el risc avaluat del cas marcaria la intensitat de la intervenció a realitzar. Es redacta el document, ja es desenvolupa gràcies al talent i parícia del Miguel Marrufo, i amb l'ajuda del Quim Grau, que actualment està treballant a Can Cònsol, i posteriorment el document és validat per al centre directiu i, i es comença a posar en marxa. La tercera idea i la tercera pota, que és el mèrit, és eh, la innovació, que és aplicar tot el tema de la investigació, eh, amb l'objectiu de saber si l'EAP és eficaç i si és necessari la seva aplicació. Aquesta acció es desenvolupa gràcies al centre d'estudis, al Manel Capdevila i al seu equip d'aquí de, del FECFE. Avui el Manel ja ens ha mostrat que anem per bon camí amb, aquesta, amb aquest equip. Altre aspecte a comentar del projecte és que l'equip de la de violència funciona a partir d'aquests criteris que hem comentat, de RNR, intervenció mínima i necessitat dels individus, ja està format des dels seus inimicis pels mateixos professionals de manera estable. Està la jurista, la Carme, que avui no, no ha pogut venir. Està el psicòleg, el Manel Marrufo. Està l'educadora social, la Laura. I la treballadora social, que inicialment va estar la Neus Cortés, que també va estar en la presentació del 2018, però que ha marxat i ara hi ha un, una rotació de treballadors socials. Aquesta estabilitat del personal i de l'equip ha portat a aquesta consolidació del projecte, pensem, i del model d'intervenció, i també s'ha anat ampliant a la resta d'equips del centre. Vale? Dit això, eh, els casos que abordarem avui de manera pràctica i hem, els hem abordat eh, en reunions d'equip que fem de manera habitual eh, setmanal i elevem eh, les propostes a, a través meu com a comandament intermedi a les juntes de tractament quan fem les classificacions inicials. Prèviament a la reunió, sempre hem de tenir avaluades les escales de risc canvi de tots els casos i per tenir tota la informació i poder decidir les accions i propostes a realitzar. Comentar que els casos que hem escollit, que surt a la diapo ara, eh, hem escollit tres casos, que els tres són riscos baixos i més que res per poder explicar la diferència de treball respecte al model anterior. ¿vale? No m'he incorporat casos de risc ja que el seu itinerari seria el de fer programa d'intervenció específica, segons la tipologia delictiva, en règim ordinari. El primer cas, jo faré una mica de, de, de tres membres d'equip. ¿vale? Faré de jurista, faré una miqueta de treballador social i faré de comandament intermedi. Ahir estàvem fent unes proves i havíem pensat de, potser, gravar una reunió d'equip i potser seria més il·lustratiu, no? més pràctic, no? però, evidentment, farem el cas d'aquesta manera. Farem una explicació jurídica i de treball social, després parlarà el psicòleg i l'educadora social. Val? El primer cas seria el del Rafael, el Rafael va ser un ingrés voluntari que ingressa al nostre centre en el 2016. És un dels primers casos que vam fer i avaluar. L'intern aquest té 29 anys d'edat. És un intern primari, penal i penitenciari. Va tenir una responsabilitat civil que va abonar abans del seu ingrés, de 6.000 euros, i està condemnat per dos delictes d'abús sexuals a menors de 16 anys. La víctima era coneguda, era la germana de la seva dona. Val? La condemna que té són dos anys eh, per als dos delictes que ha comet i té cinc anys de llibertat vigilada i he comentat també el tema de la RC que ja la té satisfeta de 6.000 euros. Els fets delictius són del juliol del 2011 i 2012 i les dates de compliment són les que en aquell moment Teníem del 29 de març del 2016 com a inici, tres quartes 2019 i la definitiva en el 2020. Els fets delictius són eh, temporalment juliol 2011-juliol 2012, dos eh, episodis de tocaments a la menor aprofitant que estaven dormint en el mateix lloc. Val? Es descobreix tot el tema delictiu perquè la víctima li comenta a la seva germana, dona de l'inter, que havia passat aquests fets. L'intent reconeix els fets delictius, es mostra penedit, però no sap què li va passar durant aquests delictes i no té cap argument que ho expliqui. Val? Aquesta és la part més jurídica. En la part de treballador social, incorporem que a partir d'aquest eh, fet eh, delictiu, que se s'aventen, es divorcien, la parella, i després d'uns anys eh, es casa novament i aquesta nova parella, doncs, eh, li dona suport i, i, és una bona referent. Ara el Miguel continua a la seva part. No, ja hem dit, no? Que és un gran company. Ara espera, sí. un Sí. Sí, està. Ara sí, no? Sí, bueno, ja, ja hem dit no? que és un intent de risc baix a l'escala de risc canvi i és factor que en aquest moment detectem de com, com a present en el cas són que tenia unes creences religioses molt arrelades, no? que eh, oprimien molt la seva sexualitat. Com ha dit també el Quim, tenia molta eh, dificultat per poder identificar els, factors presents eh, en el fet delictiu i al mateix temps hi havia una manca d'estratègies per afrontar eh, noves situacions de risc. En canvi, com a factor protector, sí que observàvem que tenia suport de familiar amb capacitat de contenció, tenia capacitat empàtica perquè bueno, entenia que havia fet molt mal a la víctima i tenia intenció de canviar. Es responsabiliza de fe, de capacidad de autocrítica, es una persona muy reflexiva, muy flexible en aquel este sentido, tenía hábitos laborales, valores prosociales, presentaba buena predisposición a seguir las indicaciones del profesional y a mesa también tenía un buen repertorio de habilidades sociales y comunicativas. Las expectativas de futuro estaban ajustadas a la realidad. A la realidad no presentaba problemática de consumo de toxis, de sustancias tóxicas, y a mí se había realizado un tratamiento al exterior, antes de ingresar al centro penitenciario, que también le había ayudado pues, a superar eh, determinadas mancanzas que tenía, pero no había arriba a entender el por qué el vacumetra que es delicta. ¿eh? A eso nos la línea de intervención la enfocaba una mica capa aquí. Eh... valoran això, nosaltres també valoràvem el que és el, model, el model de projectes que decrementa l'estat de canvi, que eh, precisament en aquest moment estava en un estat de canvi eh, respecte a la seva problemàtica. Seguint amb el que explica el Miguel i tenint en compte els factors protectors i els factors de risc, en reunió d'equip, nosaltres ho associem amb les necessitats criminògenes que detectem els diferents professionals. Llavors, a partir d'aquí, en fem un abordatge a partir d'alguns objectius que hi ha, que es contemplen en el PIB. En aquest cas, els objectius que es van marcar en l'àrea personal és que l'intern havia de conèixer i analitzar les causes i conseqüències de la conducta delictiva, havia d'adquirir o potenciar la capacitat de consciència emocional i havia de conèixer i preveure els indicadors de risc de reincidència delictiva. Un cop eh, vam tenir clars els objectius, vam proposar les activitats que sempre van en funció del resultat del risc canvi, que en aquest cas va ser baix. Llavors, eh, en la reunió d'equip el que decidim és, tenir tots els aspectes que hem comentat, tant de jurista, treballador social, psicòleg i amb el de, de l'educadora social, eh, i tenint el risc canvi ja validat i sent risc baix, Eh, es valorava en aquest cas en concret, eh, doncs, malgrat les dificultats per identificar els factors presents en els delictes i la manca d'estratègies per afrontar eh, les situacions de risc, sent risc baix i tenint els factors protectors que tenen, que té l'Inter, doncs, van decidir que era un, fer una proposta de tercer grau a la Junta de Tractament amb un pla d'activitats que mm. El que li vam proposar a l'intern és que el que havia de fer era fer seguiments amb la psicòloga del centre obert on ell va ingressar i llavors havia de realitzar entrevistes quinzenals a la Fundació Agi, a part de llavors les altres àrees també del PIT que es podien treballar. En aquest cas, l'evolució del, del, del cas, Eh, van fer la proposta de classificació inicial en tercer grau al juny del 2016 i aquest intern, eh, fins la llibertat condicional que se li va fer anticipada a les dues terceres parts al novembre del 2018, es va mantenir en tercer grau sense cap tipus d'incidència fins la llibertat definitiva. No va haver-hi cap tipus de recurs de, per part de, ni de fiscalia ni del jutge de vigilància i tot va anar eh, de manera correcta. Llavors tenim el, el segon cas, que parlem en reunió d'equip, és el cas del Gerard. És un intern que va ingressar al nostre centre, també per les, el juliol del 2016, de, de manera voluntària, a l'intern de 46 anys d'edat i havia estat funcionari del cos de policia local. L'intern és primari, penal i penitenciari, i els fets són també de l'any 2011. Hi ha dos episodis de delicte continuat d'abús sexual a un menor de 13 anys. La víctima era coneguda, era la filla de la seva parella. La condemna total era de quatre anys i un dia eh, de presó més l'hora la... de protecció de la víctima de deu anys, amb un RC de 2.000 euros que va ser totalment satisfeta. Els fets delictius, ja he comentat que és del 2011, l'intent reconeix els fets delictius, però no l'anim libidinós eh, dels mateixos es mostra penedit i no hi ha causes pendents. A nivell social, eh, l'intern es va separar també d'aquesta parella que tenia i ara té una nova... Tenia una nova parella en aquells moments i té un, un fill que coneix de la seva situació i dona suport també a, a l'intern. Perdó, perdó. No estic acostumat a això. Eh, en quant a factor de protecció i factor de risc, no entraré massa perquè és molt similar, és un cas molt similar a l'anterior. No? L'únic que si vull, volem des destacar és la diferència. No? La diferència és aquesta, de que inclòs en el moment de l'entrevista de l'encara no tenia eh, o no valorava aquesta conducta com una conducta delictiva. No? ell ho va viure en el seu moment com en un lloc, amb la nena, ell tenia molt normalitzat o veia com molt normal pues, estar despullat davant de la nena, jugar amb ella eh, despullats i, bueno, i fer aquesta mena de llocs. I eh, la conducta delictiva en si també, ell bueno, deia que era part d'això, part d'aquest lloc. Bueno. És per això que el que... El que van... Per un moment, sí, perquè no he dit el model de canvi, que aquest, en aquest cas es troba en un estadi contemplatiu. Vale. Doncs uh, en aquest cas, i per tal de cobrir les necessitats criminògenes de, de, que es van detectar, els objectius que nosaltres vam marcar perquè l'Inter treballés és que aquest havia de conèixer i analitzar les causes i conseqüències de la conducta delictiva, havia també de conèixer i preveure els indicadors de risc de reincidència delictiva, havia d'identificar els mecanismes de defensa que ell estava utilitzant, potenciar la capacitat d'autocrítica i mantenir les responsabilitats familiars, en aquest cas. Doncs també atenent el Atenent al risc baix de l'intern, el que es va decidir en reunió d'equip per elevar a la Junta de Tractament, eh, malgrat el que ha exposat el psicòleg, el, el Miguel, dels factors de risc presents, es va proposar un tercer grau, article 83. Sí, i les activitats que es van proposar en aquell moment és que, a part de que havia d'assumir les responsabilitats patern-filials per tal de que es planifés i ocupés, ocupés millor el seu temps de lleure, també fes seguiment psicològic a AGI i continués amb l'activitat laboral. En aquest cas, l'evolució de l'Inter va ser la següent i va ser diferent a, a l'altre cas. Va ser classificat inicialment en tercer grau i validat per al centre directiu, però després va posar recurs fiscalia i als vuit mesos va retornar en segon grau al centre. La regressió va ser perquè no va realitzar programa específic. Val? Llavors, el que vam fer des del centre, l'octubre de 2017, li vam proposar un 100.2, que també al novembre el, el jutge de vigilància el, el va aturar i, però, malgrat això, va continuar el tractament en Agi durant els, eh, el, temps que va estar regressat amb sortides de permisos d'hores. Després se li fa una altra vegada proposta de 100.2 al febrer del 18 i, sense cap incidència, se li torna a fer una proposta de tercer grau que és eh, des de l'abril del 2018. I la llibertat condicional al juliol del 19 i definitiva al juliol 2020 sense cap tipus d'incidències. Aquí caldria explicar les incidències que ens poden trobar i ens, i ens hem trobat amb els agents implicats en les propostes que fem, que no coincideixen a vegades i que cal reconduir amb articles 100.2 o articles 117, sortides programades, permisos, i és una evidència que és una mostra del, del trajecte que s'ha de viure amb aquest canvi de model. Després tenim em sembla que ens queda poquet ja. Aviam ja si ens dona temps per explicar el, el tercer cas, que és molt recent, que és del Vicente, que va ingressar fa relativament molt poc, a l'agost del 2022. I és un ingrés voluntari també, a l'intern de 57 anys i ve a complir una condemna de violència de gènere. Uh, complir cinc delictes, cinc episodis, en els que té un total d'un any i 38 mesos de presó. És primari penal, i penitenciament i també és un ingrés voluntari. Els motius de, de, del delicte és una relació conflictiva amb un familiar seu, amb la neboda de la seva parella, que tenien la tutela, i en el període de l'adolescència genera doncs, una relació molt convulsa i el posicionament de la parella i la mala resolució i, i afrontament per part d'ell doncs, genera aquests delictes que comento amb aquests cinc episodis. La data dels fets delictius són del desembre 2016, gener del 17, i no hi ha causes pendents, l'ARC l'ha apagat en part i té una OPB vigent fins al 2030. A nivell de delicte, no l'assumeix, es posiciona com a víctima, no mostra empatia atenent a, a que no assumeix el delicte, minimitza una problemàtica d'abús d'alcohol, però no mostra ressentiment cap a les víctimes ni vol tornar amb elles. A nivell de treball social, ara té, ha recuperat un, la primera exparella que li dona suport d'amistat i viu en aquest entorn familiar estable. Les tres vegades, tres de tres. bueno, també el risc baix. Mentre no el factor de risc per anar més ràpid, ja s'ha explicat el Quim, el factor protector és això, no? el factor de delictiu, que bueno, ja són antics, eh, i que durant aquesta època tampoc consten nous episodis no? violents. Eh, no té causes pendents i té aquest tot acollidor que li dona suport, que és la seva primera parella. Vale, davant de les necessitats i els factors de risc detectats, els objectius que se li van proposar a l'inter va ser que en aquest cas havia de mantenir l'abstinència en el consum de l'alcohol, que havia de conèixer i analitzar les causes i conseqüències dels fets delictius, que havia de potenciar les habilitats en la presa de decisions, que havia de potenciar també la seva capacitat d'autocrítica, que havia de reduir els mecanismes de defensa que utilitzava i havia de potenciar la capacitat de consciència emocional atenent a això i malgrat els factors de risc placents que hem explicat eh, i el C risc baix, el que vam proposar a la Junta de Tractament va ser una classificació inicial en tercer grau amb el pla de treball. Sí. Um, les activitats que se li van proposar va ser participar en el programa Vincula't del Centre Obert, fer seguiment en el cas de referència pel tema de l'alcohol i uh, fer seguiment amb el psicòleg del Centre Obert. L'evolució actual del cas és vam fer la proposta per Junta de Tractament fa molt poc, va sortir tercer grau, va ser vàlida per la Junta de Tractament, vam elevar al centre directiu la, la proposta, el centre directiu també ha, ha resolt tercer grau i estem a l'espera de, de coordinar amb els companys del centre obert de referència perquè pugui iniciar vinculat i el pla que ha comentat la Laura ara. No sé si estem a, a termini, sí? Un minut? Doncs, mira. Doncs, moltes gràcies per escoltar-nos. Moltíssimes gràcies, Miquel, Laura i Joaquim, per l'exposició i per complementar des de la pràctica el que s'havia exposat abans. Disposem ara Uh, d'una estoneta us demanaré us demanaré un esforç de síntesi amb les, amb les respostes per donar uh, resposta a les diferents preguntes que s'han estat plantejant s'han estat plantejant al xat eh, les plantejo aquí inicialment van adreçades però sentir-vos lliures si algú vol afegir o vol intervenir el, en algun moment uh, en relació a la teva presentació Manel, Um, hi ha una pregunta referida que en cas de les persones en presó provisional uh, té alguna aplicació la, la pràctica d'aquest programa o d'alta similar? Entenc del model RNR. Mm? Jo crec que això millor expliqueu vosaltres, que sou els que ho viviu. O si sigui, en presó provisional es pot uh, treballar algun, algun nivell de risc, no? Això apareix provisional, però entenem que és preventiva. Eh? A veure, jo crec que si és una intervenció que està donant o estem veient que és eficaç, val la pena, però clar, hem de tenir en compte que són intents que estan preventius, encara que no sabem exactament fins a quin punt eh, la conducta delictiva ha estat on ha estat, no? i crec que s'ha de tenir en compte, però bueno, que si la persona està disposada a fer intervenció eh, i vol fer, és conscient no?, del que va fer, té consciència de problema, vol, fer, vol, vol iniciar ja canvis, doncs pues sí, estaria bé també, clar, poder-lo aplicar. Sí, jo crec que és un tema de gestió de risc, és avaluar i si trobem indicadors que hi ha factors de risc presents que ens alerten a intervenir, hem de ficar mà i hem d'abordar el cas com, com altres. Fixeu-se, perdó, fixeu-se eh, justament l'exemple pràctic. Eh? La pregunta anava molt encarada al delicte, a la situació processal. La resposta que han donat és de gestió del risc. Eh, no té res a veure amb el delicte, és igual que no estigui condemnat. Aquest és el canvi de xip que professionalment hem d'anar fent a poc a poc o hem d'ajudar la gent que tiri endavant. Perfecte. Um, aquesta pregunta és està relacionat, tot i que no és directament sobre la presentació, però penso que també és molt interessant. el eh, tenir una pandèmia pel mig eh, pot tenir una influència a nivell d'aquestes dades de reincidència que s'han presentat? Eh, no, perquè eh, la, les dades de reincidència, justament com que tots els, els, els experts que ens han assessorat ens han dit que vigiléssim aquest tema, per això hem tirat una mica més enrere i estem avaluant del 2015 fins al 2019, just abans de la pandèmia. ¿vale? També estem controlant del 2019 eh, cap aquí, del 2020, perdó, cap aquí, però no estan, no, no tenen, o sigui, no estan interferint en res amb aquestes dades. És una pregunta molt relacionada amb la perspectiva de gènere i en quin punt creus, Manel, i la resta de la taula, que la perspectiva de gènere està eh, representada en el model teòric i si aquest model teòric és aplicable per la seva aplicació pràctica específica en, en, en població de dones. Absolutament, absolutament. Eh, eh recordeu la, de diapositiva, eh? S'estan fent millores. Vull dir, eh, disculpeu les molèsties, sí, hi ha coses que no acaben de funcionar, però justament la, la, si hi ha una cosa que aquest equip i molts dels que estan treballant amb, amb, amb RNR tenen clar és la tercera R, perdó, la, la tercera lletra, la R, la individualització. I això és el que ara amb exemples us han posat. Estem parlant no d'una aplicació automàtica, sinó un anàlisi funcional del cas, amb tota una situació i una adaptació concreta. Doncs això, eh, el que sí que hem de dir és que en perspectiva de gènere tenim molt a fer encara i molt a aprendre, però estem, estem en ello, estem, estem en ello. I en breu us podem començar a presentar resultats. Ajunto aquí dues, dues preguntes que fan referència al, al tema recursos i els temes organitzatius. Eh, hi ha una pregunta directa que és si l'aplicació del model RNR ha suposat un increment dels professionals de l'equip multidisciplinar i, i una afirmació que és que, malauradament, a Catalunya no gaudim de l'estabilitat ni financera ni a nivell de plantilles de tractament. No creieu que això pot condicionar els resultats i el futur de l'èxit del model? Bueno, un dels punts que he comentat era o de, de la consolidació del model era l'estabilitat de l'equip que hem tingut, que ara s'ha anat, anat desmembrant una mica, recentment, però que esperem que quanta millor continuïtat i millor eh, i estables i tinguem les plantilles, molt millor. O sigui, és, el, és un secret de, de continuïtat de model i continuïtat de línia o si estàs treballant en un mòdul, has de tenir una estabilitat durant un temps per conèixer tota la població i poder abordar i poder intervenir. Llavors, eh, l'estabilitat és, és bàsica. Algú més vol fer alguna cosa? Jo afegiria que eh, cal tenir en compte, quan fem plantejaments d'aquest estil, el que són increments del que són organització, que de vegades una cosa i l'altra eh, són tan importants, i l'altra diria que precisament de cara a l'estabilitat, un dels aspectes més importants és l'extensió d'aquesta forma de treballar al conjunt del sistema per tal de garantir que realment és quelcom molt consolidat. Una pregunta molt tècnica, eh, potser l'última, és per valorar el risc de l'intern a banda del risc canvi, eh, sempre no s'han empleat eines de valoració específiques tipus SARA, SAB, RAVIN, etcètera. Bueno, primer de tot el que passem és el risc canvi. I el risc canvi ja sol derivar, doncs, a, en aquest cas, si és un delicte eh, de tipologia delictiva, violència sexual, deriva ja la SUR20 i passem la SUR20. En cas que eh, el risc canvi eh, ho indiqui, si és violència de gènere, pues, si passen les ares, si és qualsevol altre delicte violent, eh, passen l'ACR20. Jo faciria, eh, més que res, un element que és bàsic, que és el rigor que hem de treballar amb les escales d'avaluació i amb, amb, amb les evidències, tractar-les amb molt de carinyo, molt de, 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 de buscar, de, de, de tenir tota la informació, de, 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 tenir temps per poder eh, abordar tots els casos i plasmar tota aquesta informació en les escales per tenir una avaluació correcta del cas. Perquè és a l'inici, i és on tenim tota l'itinerària a fer dels casos, dels interns i també aquesta responsabilitat que tenim també eh, en la nostra feina. Una última pregunta que hem tirat tot just ara i que tancarà aquesta part és eh, el treball conjunt amb professionals externs a l'àmbit penitenciari s'ha demostrat ser molt important segons les valoracions dels interns i dels propis professionals. Com valoreu aquesta, aquesta connexió, aquesta coordinació? Bueno, jo personalment ho valoro molt positivament també, no? Creiem que necessitem, necessitem recursos externs que ens ajuden a aquesta tasca de poder donar continuïtat a la feina que fem dintre de la presó i poder garantir també pues, aquest seguiment i eh, bueno, aquesta reinserció d'aquestes persones. El Manel ho ha comentat abans, que nosaltres no som finalistes i hem de tenir companys a medi obert que ens eh, agafin el relleu i que hi hagi recursos externs també que donin suport als casos que compleixen condemna. Jo afegiria en la perspectiva de, de mirar no només vosaltres, sinó mirar tots els centres i mirar el volum de casos que estem analitzant. En global, qualsevol proposta que acabi en medi obert té més probabilitat d'èxit que qualsevol proposta que acabi en medi tancat. Ja de, de, per naturalesa, vale? Els dades que es presentarem quan fem la taxa de reincidència penitenciària, a més, científicament ho avalen en números i en proves estadístiques que són pràcticament irrefutables. La transició dona moltes garanties. Però, a més a més, el que estem parlant de la gestió del risc és molt important en el sentit de eh, si estem treballant a dintre de la presó amb baix risc, no ens estem ocupant tant amb el risc i els d'alt risc són els que realment hem d'invertir molt de temps, encara que ells no vulguin. Hem de ser pesats, hem d'estar-hi al darrere, hem de, hem de provar. Perquè la pràctica que, que, que explicat ara és que quan ells veuen que els verds que us ensenyava de baix risc surten, els altres diuen, potser sí que ara tinc que començar a fer un canvi. I si tu t'hi pots dedicar a dintre amb aquestes persones, doncs la cosa canvia molt. Però és que després l'altre és que Eh, no, no, no us mireu com el, el malic del món. És a dir, el que feu vosaltres, hi ha uns altres professionals que els acompanyaran. Mm -hmm. Qualsevol intervenció al medi obert té el major impacte en termes de reincidència, t'ho diuen tots els estudis, però l'evidència ens ho està donant. Per tant, eh, fem aquesta aproximació i, sobretot, el que hem de fer és poder explicar-ho a tots aquells que ens poden posar eh, pedres a la roda, que ens poden posar pegues, que ens poden posar situacions, perquè les, no és fàcil, eh? és, això és nedar contracorrent a el que la gent està acostumada a fer i, i a, a, a sentir o a pensar. No? Com podeu donar un tercer grau a un pedrasta? Aquesta és la, la, pam, la primera que te la xoten, des de la pròpia família, eh? Ja no, ja no us dic que la, societat. Dius, bueno, llavors, si tens oportunitat d'explicar-ho en calma, després la gent ho entén. El que passa és que ho hem de poder explicar no des d'una situació, diguem-ne, de reactiva perquè ha passat un cas en el que hem, hem fracassat. Ho hem de poder explicar en moments de tranquil·litat i també sent, sent educats en educar la gent, han de dir que no ho solucionarem tots i que la reincidència no és el 100% inevitable. evitable però sí que estem treballant per aconseguir que sigui o més baixa o, o, menys, o menys greu o, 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 o es trigui més o ojalà no, ha, no, no en no, torni a haver-hi. Benvinguts a tots i a totes. Eh, donem continuïtat a aquesta jornada que vull agrair al centre d'estudis que hagi pogut organitzar-la perquè realment és molt important el treball que fem a les presons, que a vegades no és molt visibilitzat i tenir en consideració totes aquestes qüestions que ja ha posat de manifest tant el Jordi com el Manel, doncs de, de la necessitat de, de veure que aquest model que estem fent servir és un model basat en l'eficient en l'evidència científica i que evidentment està donant molts resultats i bons resultats, diríem. Doncs bé, com us deia, donant continuïtat amb aquesta vessant d'avaluació de la intervenció amb agressors i relacionat amb el que acaben de presentar els companys de, de Quatre Camins i també el Manel en la seva primera exposició, doncs jo el que presentaré són els resultats d'un estudi que vam realitzar conjuntament amb la professora Sònia González sobre l'eficàcia Eh, dels nous programes d'intervenció en violència sexual que actualment s'estan desenvolupant en els centres penitenciaris de Catalunya tot i que és important que recordem que eh, a les presons catalanes es venen aplicant programes d'intervenció específica en violència sexual des de l'any 1996, voltant del 98. Tot i així, l'any 2018, eh, el grup d'estudis avançats en violència de la Universitat de Barcelona doncs, va col·laborar amb nosaltres, amb la, Direcció General en la creació d'uns nous programes d'intervenció que s'ajustessin millor a l'actual model d'intervenció que està enmarcat en aquest model de risc, necessitat, responsabilitat que ens ha presentat el Manel Capdevila, però l'actual model d'intervenció en la rehabilitació de les persones catalanes que és el model d'intervenció dirigit a les necessitats dels individus tant el model d'intervenció com els continguts eh, del programa doncs, els teniu més desenvolupats en l'informe de la recerca que, com bé deia el Manel eh, i deia el Marc, doncs, us animem a que els consulteu i els visualitzeu. Doncs bé, aquest nou model el que permet és adaptar les intervencions a les necessitats criminògenes, és a dir, passem de treballar sobre el delicte a treballar aquells factors de risc que estan presents i que són modificables en els interns. I l'objectiu, bàsicament, és provocar un canvi que promogui la reinserció dels interns i de les internes i, sobretot, el desistiment. Doncs bé, amb això, eh, l'objectiu de l'estudi... Eh, és conèixer si l'actual problema de violència sexual provoca millores en determinades variables psicològiques que teòricament estan vinculades amb el risc de reincidència. Per això el que s'ha fet és que s'han avaluat dos grups d'inters, un grup tractament amb 30 subjectes i s'han comparat amb un grup control de 29 subjectes, en aquest cas. A tots dos grups se'ls van administrar un qüestionari, que el teniu aquí, és l'EPAS. Eh se'ls va aplicar en el grup tractament abans i després de la intervenció i eh, es va aplicar en el grup control en els mateixos eh, períodes que es va fer l'avaluació en el grup de tractament. Els centres que van participar en la recerca els teniu aquí, que van ser sí. Brillants 2, Lledoners, Mas d'Enric, Puig de les Basses i Quatre Camins. I vull aprofitar aquest moment eh, per destacar el treball esforçat que diàriament fan els professionals dels centres penitenciaris, que de vegades no és massa visibilitzat, però que és molt important. I també vull mostrar la meva gratitud als centres directius de, dels centres penitenciaris que ens han ofert tot el seu suport i tota l'ajuda en aquesta recepta. O sigui que moltes gràcies a, a tots. I dit això, passem a la part interessant, que és la d'analitzar els resultats. Eh, com podem veure, el grup tractament obté millors puntuacions en variables eh, com l'agressivitat, l'angoixa sexual, l'assertivitat, pel que fa a l'autoestima o la disposició al canvi terapèutic, eh, les puntuacions postintervenció són pitjors i les distorsions cognitives en relació a l'abús sexual de menors no canvien perquè en dues aplicacions eh, les medianes, les puntuacions medianes eren zero. També observem millores en les distorsions cognitives eh, sobre la violació, en la impulsivitat, en els sentiments de soledat i s'observen pitjors puntuacions en variables com l'empatia, quant a la variable alcoholisme, malgrat que no és un objectiu dels programes d'intervenció, sí és una problemàtica que està present en una gran part dels interns i per això també s'ha avaluat. I també es va incorporar en aquest, en aquest qüestionari una variable de sinceritat i el que es va observar és que els interns es mostraven més sincers en la primera aplicació que en la segona. Però què passa si aquests resultats els comparem amb el grup control on el que s'esperaria és que no hi haguessin canvis entre una aplicació i l'altra perquè no han rebut cap intervenció, no? Doncs aquí el que veiem és que amb variables com l'angoixa social o l'autoestima milloren i també milloren en distorsions cognitives relatives a la violació, en impulsivitat i en sentiments de soledat. I en la resta de variables es comporten igual que el grup tractament que ha rebut la intervenció. I el que és més curiós és que eh, el punt de partida, és a dir, els resultats de l'aplicació eh, pretractament en el grup de control, en algunes variables, com per exemple l'agressivitat i l'angoixa sexual, o per exemple la impulsivitat o els sentiments de soledat, és millor, o sigui, parteixen d'un punt millor que el grup d'intervenció. Clar, aquestes eh, diferències el que ens poden estar indicant és que els punts de partida dels diferents grups són diferents, no estan en el mateix moment. Però bé, malgrat aquestes tendències que jo us he presentat, el cert és que els resultats no són estadísticament significatius. Si ens fixem en els gràfics de dispersió que us presento i que potser no us veuen massa bé, eh, però el que ens indiquen és que hi ha molta via, variabilitat tant pel grup de control com pel grup tractament, que les medianes estan molt properes a la diagonal i això indica que les diferències entre els grups són molt petites. Per altra banda, no es detecta un, un efecte significatiu del tractament, l'interval de confiança inclou tant valors positius com negatius, excepte, no sé si ho veieu bé, però és eh, el cas de l'escala d'alcoholisme. En aquest cas, el signe negatiu de l'efecte el que ens indica és que el grup de tractament millora més que el grup control en el consum problemàtic de l'alcohol. Eh, si mirem particularment la interacció que hi ha entre la variable alcoholisme i el consum de drogues en el delicte, que és una de les covariables que en l'anterior eh, diapositiva en vista resulta més significativa, es veurien dos grups ben diferenciats. Els que refereixen a haver consumit drogues durant la comissió del delicte que no canvien eh, en relació a la problemàtica actual de consum d'alcohol i els que no van consumir durant el delicte que aquests eh, mostren una llegera, lleugera disminució quant a la problemàtica de consum d'alcohol. Però, com us deia, significativament això, eh, estadísticament perdó, no és massa significatiu. Llavors, també vam... Eh, o sigui, tot i que no formàvem part dels objectius de la nostra recerca en un inici, eh, vam voler revisar una sèrie de dades que tenen a veure amb la implementació dels programes i molt vinculat a aquesta part que ens han presentat abans els companys. No? Quant a la valoració del risc dels 30 subjectes que conformaven el grup tractament, 22 eren de risc baix, quatre risc mig i quatre risc cal. I a cap d'ells se'ls havia avaluat amb l'escala específica en violència sexual SBR20, que és l'escala que habitualment utilitzem. En relació al coneixement de l'idioma, i això tindria a veure amb aquesta R que ens deia abans el Manel de responsivitat, eh, vam categoritzar aquesta variable com a un indicador de la capacitat que tenien els intents per fer un seguiment més acurat de la intervenció. I aquí el que vam veure és que 20 subjectes l'escrivien, que seria com el nivell més alt de comprensió, no? quan tu pots escriure una llengua, 5 el parlaven, 4 l'entenien i hi havia una persona que no entenia l'idioma. Clar, si no entén l'idioma, quin aprofitament pot fer de la intervenció, no? Eh, I una dada que té interès per la recerca, en aquest cas, és que un test del grup control havia participat en alguna intervenció anterior, en la qual cosa, des d'aquest punt de vista, eh, més de la, de la investigació, diguem-ne que, clar, era un grup control que no era tan pur per poder-lo comparar amb el grup tractament, perquè, clar, en condicions eh, pues doncs això d'investigació pures i dures, millor hagués estat pues, doncs, que no haguessin rebut cap tipus d'intervenció per poder-les comparar. Millor, no? I també és interessant que sis interns eh, que conformaven el grup tractament, a banda del programa específic de violència sexual, van fer un dels programes psicoeducatius eh, que té a veure amb la gestió emocional. Eh, bueno, és curiós perquè va ser un centre en concret va decidir que tots els interns que feien aquell programa d'intervenció havien de fer a més aquest programa d'intervenció independentment del risc que presentessin o de que aquesta fos la seva necessitat específica. No? Doncs bé, aquests resultats que, que us presentem, eh, que us hem explicat fins ara, ens han portat a pensar algunes hipòtesis i algunes propostes. Eh? El primer seria que que, bueno, que aquesta recerca està pensada amb l'objectiu de, de detectar quins eren les febleses que pot presentar el nou programa amb l'objectiu bàsic de millorar-lo. No? És el que deia el Manel. Tota aquesta investigació, aquesta recerca, ens la plantegem com una investigació de, eh, de cap a on estan anant les polítiques públiques, no? allò que nosaltres estem fent, quins resultats dona amb l'únic objectiu de, de millorar-los. No? és cert que es podia considerar que el 2020 potser no era el millor any per fer aquesta investigació, no per la qüestió de la pandèmia, sinó una cosa més important que té a veure amb el fet que era la primera vegada que s'aplicava. És a dir, primer es va fer un, una aplicació pilot d'aquests programes i després ja, seguidament, en la primera vegada que es va fer, ja fèiem l'avaluació. Podríem pensar que era una mica prematur, però el cert és que el que ens interessa és que continuem nosaltres amb aquesta línia d'investigació-acció, de poder veure en el moment que és el que està funcionant i poder intentar donar solucions i aportar una mica de, eh, de claredat no? en aquesta avaluació de política pública i realment eh, és, és una, diguem una línia que ja fa anys que està fent i promovent el Centre d'Estudis Jurídics i que realment és algo que hem de, que hem de continuar perquè, perquè funciona i perquè, perquè ho hem de fer, no? Bé, eh, una altra de les hipòtesis que també hem relacionat amb, amb els possibles resultats que hem obtingut té a veure amb la grandària de la mostra, que en aquest cas ha resultat ser una limitació en l'estudi dels resultats, no? sobretot una limitació a nivell estadístic. No? Però bueno, això ja estem una mica acostumats perquè això passa en fenòmens on la tassa base és, és baixa. O sigui, quan un, quan un fenomen succeeix poques vegades, doncs llavors és més difícil eh, de predir, d'avaluar, etc. No? Però bueno, a banda d'això, i aquí és on, on ve una mica la crítica, és que eh, és una llàstima que no vam poder utilitzar algunes, eh, bueno, els resultats d'alguns dels interns perquè les escales no estaven ben aplicades, no estaven acabades, eh, vam perdre mostra ex experimental i, clar, això doncs, va fer que que els resultats siguin els que siguin. De fet, per exemple, en el cas de l'empatia, hi ha un escenari en concret en l'avaluació que té a veure amb l'empatia cap a la pròpia víctima i aquest no el vam poder avaluar de cap manera perquè eh, pràcticament no l'havien respost als subjectes i no va haver ningú que pogués supervisar que això s'estava fent de la manera més adequada. Llavors, en aquest sentit, el que recomanem és que s'ha de millorar la rigorositat amb la que es recullen les dades no? i està més atents a les condicions de la investigació. No? Això que dèiem també doncs, de, de la cerca del grup control, que ja entenem que hi ha moltes dificultats, però bueno, quan fem una investigació hem de ser curosos i rigorosos en aquestes qüestions. No? Eh, L'altre, com es justifica a l'informe, eh, es va fer servir aquest instrument, el de avaluació de, um, psicològica dels agressors sexuals, Eh, perquè justament el que nosaltres preteníem detectar eren els canvis psicològics produïts com a conseqüència de la intervenció. O sigui, aquí també s'han donat resultats sobre l'eficàcia de, de la intervenció amb dades de reincidència, amb la taxa de reincidència. Però nosaltres volíem anar un punt més enllà no? per poder fer també una avaluació com més... més més just en el temps, per dir-ho així, i el que volíem veure era si es produïen aquests canvis psicològics que representa que la intervenció ha d'aconseguir. Però és cert que algunes escales, com per exemple la de distorsions cognitives en el cas d'abús sexuals, doncs sembla que són massa evidents, no? El fet de que eh, tant les, els resultats pre com els post siguin zero vol dir que els interns ja veuen per on van aquestes preguntes i tots tenen com molt clara quina és la teoria amb la qual cosa doncs no, no, no hi ha, és de difícil avaluació. No? Llavors, en aquest sentit, el que nosaltres eh, proposem és incloure altres tipus d'indicadors de l'assoliment dels objectius terapèutics i adaptar els instruments, el tipus de, de població amb la que treballem, perquè a vegades també és cert que hi ha determinades escales que són complexes i llavors els enunciats no s'entenen bé, potser requereixen d'un nivell d'introspecció una mica més elevat i això doncs, eh, pot alterar els resultats. No? Però per últim, eh, i per mi el que resulta més important o més revelador, però que també ho han comentat aquí els companys, és que no s'està aplicant el model o sigui, ho hem vist, 22 de 30, 22 estaven avaluats amb risc baix i estaven fent el programa d'intervenció específica en violència sexual. I això, eh, bueno, també ho veiem no, amb el que us deia, hi ha un intern que no coneix l'idioma però està realitzant la intervenció. Llavors, aquí la recomanació és apliquem el model no? Si és que no, no puc dir una altra cosa i ja ens ho ha dit el Manel i ho han dit els companys és, siguem valents i apliquem-ho i apostem per al model tenim resultats, són bons resultats doncs tirem cap aquí i per finalitzar la intervenció únicament vull dir que des de, des de serveis centrals eh, com dèiem, eh, l'inici i la voluntat nostra és la de millorar no? i de fet ja estem treballant en això, com comentava el Manel, també s'estan fent avaluacions del programa eh, de violència general, vam pre presentar anteriorment els resultats del programa de violència de gènere, eh, hem revisat i i refet alguns programes d'intervenció psicoeducatius, com el Parai Pensa, el Creu en el Canvi... Eh, vull dir que, estem en ello, no? Com, com ens havia posat a la diapositiva al Manel. Disculpen les les interrupcions, no? Estem treballant eh i també estem dissenyant accions de seguiment i de suport als equips en l'aplicació del del nou model i dels nous programes i juntament amb el centre d'estudis eh s'estan plantejant eh estratègies formatives, no, justament doncs per especialitzar més els equips, per ajudar-los en l'avaluació eh i i bueno, per perquè fem real aquesta possible aplicació del del model. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Marian. I ara donem pas a l'última presentació. És lògic, perquè hem estat parlant de uh, tractament de delictes sexuals a la presó i ara ens toca parlar de l'aplicació pràctica del tractament dels delictes sexuals en medi que és el el següent pas, o tant de bo a l'inicial en molts casos. Per fer-ho tenim aquí amb nosaltres la Carolina Bastit Costa, que és psicòloga del Centre Penitenciari eh, Obert de Barcelona des de fa deu anys, Té una llarga trajectòria de treball en medi obert, en programes de violència, i més concretament en els darrers anys en el programa de violència sexual. Va participar en la recerca de noves tecnologies i delinqüència sexual, va quedar eh, i publicada a l'any 2019 per a aquest centre. L'acompanya en Josep Maria Hernández Ledesma, que és treballador social. Des del 2016 està al Centre Obert de Barcelona i des del 2017 porta casos del programa de violència de gènere i de violència sexual del centre. Ha estat durant molts anys responsable de l'equip d'assessorament tècnic penal de Barcelona, que col·labora en les exploracions judicials a menors víctimes de maltractaments i d'abusos, fa els informes pericials pels jutjats i per l'audiència provincial i fa alhora les propostes de mesures penals alternatives a demanda dels jutjats d'execució penal. Com vulgueu. Hola, bon dia. Nosaltres, en primer lloc, es posarem en línies generals com intervenim amb l'intern, en medi obert, des que arriba al centre fins que se li fa la proposta de llibertat condicional i posteriorment exposarem la intervenció que hem fet a partir d'un cas que vam tenir al centre i que per la seva situació i evolució ens ha resultat interessant per veure les dificultats que ens hem trobat i com, bueno, que ens vam trobar i com les vam anar treballant. En primer lloc començarem a parlar de la primera part de la intervenció que fem en medi obert, amb l'anàlisi del cas, el programa de treball, el treball que fem d'intervenció, l'avaluació i l'assoliment d'objectius i la proposta de beneficis penitenciaris. En quant a l'anàlisi del cas, s'inicia, com sabem, quan l'intern arriba al centre i dura les primeres setmanes i es durà a terme a partir de les variables individuals de l'intern, de la situació sociofamiliar, administrativa, econòmica i laboral, del risc de reincidència i de les dades de compliment de la condena. En relació a l'estudi de les variables del penat, aquí tenim en compte la tipologia delictiva, el perfil psicològic de l'intern i les característiques de la víctima, que a l'exterior és important que siguin avaluades per tal de valorar la possibilitat que l'intern pugui eh, realitzar o no determinades activitats o també per valorar si pot o no accedir a determinats espais. Eh, pel que fa a la resta de característiques eh, de, que fem el, el, al... pel que fa a l'anàlisi del cas, també tenim en compte la situació sociofamiliar, l'administrativa, econòmica, laboral i judicial de l'intern una vegada que arriba al centre. Es fa un estudi del medi acollidor, a l'hora que es fa aquest estudi del medi acollidor eh, es, es detecten les visions i les fortaleses que té aquest medi acollidor en relació a l'intern, eh? es fa un estudi de la situació documental i administrativa del mateix, avaluem la possible situació d'aïllament exterior que podríem considerar un factor de risc important, fem un anàlisi dels recursos per a la gestió de les seves responsabilitats eh, com pot ser l'autonomia, l'organització del temps, el compliment de compromisos personals, eh, que són molt importants en la, en, en, en el exterior. Igualment, avaluem les seves expectatives, què volen o què esperen ells d'aquesta situació que, que estan començant a obrir. També, comptem, eh, en aquest cas, fem un anàlisi del risc de reincidència i per aquest motiu fem servir el, el risc canvi, lsrb, l'SRB pin i eh, els factors de risc que ja s'han elaborat anteriorment amb el, amb el pla de prevenció de recaigudes sí que acompanyen també amb la derivació de l'Inter des del centre de Sconeu. I aquests altres factors de risc que es poden determinar una vegada que s'està complementant l'estudi una vegada s'ha fet, s'estableixen també els límits temporals de la intervenció en funció de les dates de compliment de la condemna, que és molt important també per saber de quin temps disposem i de com haurem d'abordar els diferents objectius que es marquem. I un cop analitzat el cas i transcorregut ja les quatre setmanes aproximadament per, per es, es, determina en, en, junt de tractament el programa d'intervenció de tractament del que farà l'individu. La majoria dels condemnats, per no dir tots, els condemnats en, en contra de la llibertat sexual s'estableix com a criteri eh, el, que l'àrea el, el de violència sigui la principal. Això és de bé que les activitats majoritàries seran l'intervenció del psicòleg de l'equip, a la possibilitat de derivació a de recursos estants per, per abordar la seva problemàtica. Igualment s'estableixen les diferents àrees amb les restes de professionals de l'equip i es faran les actuacions derivades d'aquestes àrees amb els seus objectius i les seves, les seves intervencions. En quant al treball d'intervenció, aquí parlarem de la intervenció que fa la psicòloga, el psicòleg, la intervenció social i socioeducativa i la derivació de recursos externs. En relació a la intervenció que fa la psicòloga, aquí continuem la tasca que es realitza en règim ordinari, realitzant entrevistes de seguiment en el marc del programa de violència sexual, fent atenció al discurs que fa l'intern respecte al delicte, després d'haver fet el programa grupal a l'interior, per tal de valorar la necessitat, si cal o no, continuar el treball d'aspectes concrets del programa. En aquest sentit, tenim en compte l'anàlisi de l'empatia, si persisteixen o no mecanismes de defensa o distorsions cognitives, la descripció que fa del context emocional en el moment dels fets, com connecta la seva història personal amb els fets delictius, quina ressonància efectiva presenta en l'actualitat, si hi ha reconeixement de problema en l'actualitat o pensa que l'està en medi obert doncs ja és un tema del passat, un fet puntual, eh, si hi ha voluntat de continuar implicant-se en el tractament a l'exterior, si fan demanda d'ajut, etc. També al psicòleg fem repàs i actualització del pla de prevenció de recaigudes que ens ve amb la proposta de tercer grau de l'intern. Anem revisant els factors de risc a l'exterior i l'ús d'estratègies que fa per fer-los front i també doncs, fem el treball dels factors de risc que es detectin en l'actualitat, si hi ha consum, si hi ha aïllament, si presenta i persisteixen fantasies sexuals desviades, si hi ha inactivitat, vulnerabilitat, eh, si hi ha eh, referents familiars que puguin ser un risc per l'intern, etc, etc. Tot això es treballa aplicant les tècniques específiques d'intervenció. I el psicòleg també fa la coordinació amb els recursos externs, molt important en el tractament en medi obert, que més endavant eh, ho comentarem en relació a la intervenció socioeducativa i sociofamiliar, en la qual intervenen el treballador social i l'educador del, del centre obert. Eh, el treballador social, evidentment, abordarà aquelles, aquells factors de risc o aquelles intervencions que tinguin a veure amb el seu àmbit d'intervenció, amb actuacions com podrien ser el recuperar vincles familiars per tal de millorar, per evitar o disminuir el risc d'aïllament, assumir responsabilitats familiars i parentals en cas que n'hi haguessin, desvincular-se de referents eh, familiars o socials problemàtics i potenciar a la resta d'elements de, de, de que siguin que siguin positius, millorar l'entorn de convivència en cas de que fos necessari. D'altres, pel que fa a l'educador, treballar els factors de risc relacionats amb la inactivitat, la inserció laboral, la salut o l'àmbit documental. No? Doncs, millorar la relació amb figures d'autoritat, organitzant el procés de cerca i inserció laboral, eh? autoritzant el procés de cerca i inserció laboral, facilitar el seguiment, el, el, seguiment laboral o mantenir les habilitats laborals, entre d'altres. No? Eh, la, per últim, la derivació a recursos externs es fa eh, sempre que arriba un cas al centre obert. Si l'interme classificat inicialment en tercer grau es valorarà la necessitat o no de, de la derivació a un tipus de recurs. Si l'interme ja ha derivat de, cent, del centre de procedència on consta la indicació de fer-ho, sempre que sigui possible fer-ho immediatament es farà. Eh, a vegades s'ha de fer un procés també per, per acabar de, de fer la coordinació de forma adequada i també es derivarà en aquells, aquells interns que presentin necessitats específiques d'intervenció. Sempre es fa coordinació amb els professionals de recursos, tant pel moment de la derivació com posteriorment per fer una evolució, una avaluació de l'evolució i el resultat del mateix. Bueno, comentem en quatre paraules els recursos que habitualment derivem. No els explicarem perquè ja els coneixem. Habitualment derivem a Cercles, derivem a AGI, derivem al programa vinculat de l'associació IRES, que és per intents que amb necessitat d'intervenció grupal d'aspectes relacionats amb la violència masclista. Ens ve una terapeuta de l'associació a fer un grup a... un cop a la setmana durant tres mesos. També derivem a, vinc vinculat, derivem també a Àngel Blau, a delictes d'agressió sexual a menors, en presència de fantasies de... desviades i que voluntàriament doncs, vulguin iniciar seguiment específic perquè en aquest cas és privat, al igual que l'IEPF, que també derivem treballem l'Institut de Psicologia Forense amb interns amb necessitat d'abordatge individual i que voluntàriament s'ho vulguin i si puguin costejar. També derivem a Prevenci, que és una entitat que fa atenció a interns en problemàtica de violència sexual i que periòdicament té conveni amb el Departament de Justícia per fer seguiment individual. I també derivem a altres recursos, a banda, que per altres necessitats de tractament que presenti l'intern, com toxicomanies, salut mental, etc. I aquí volem fer esment a la guia d'intervenció en violència masclista en la comunitat, que s'ha elaborat des de la secretaria amb intervenció de diferents entitats, que seria un recull de tots els recursos que disposem en la comunitat i els quals podem derivar als nostres interns. Una vegada, una vegada realitzada tot el, el procés en medi obert, es faria amb l'evaluació i l'assoliment d'objectius amb els quals eh, tindríem en compte l'evolució de l'intern en el tractament individual al centre la coordinació amb aquests recursos externs que aportarien la seva visió d'aquesta evolució i assoliment d'objectius, la coordinació entre els professionals de l'equip que han anat elaborant l'itinerari a cada una de les àrees i valoraran individualment quin és l'assoliment de cada àrea eh? i amb això faríem un àlergis del cas. Depenent d'això, també, o alhora que això, podríem fer, eh? fer propostes perdó, de beneficis penitenciaris que ajudaria en, tot cas, en aquest procés, com podria ser l'aplicació de l'Àtrica 86.4, la derivació a unitats dependents i, en el cas de que arribés un pronòstic d'integració social favorable, proposar la llibertat condicional. A banda d'aquestes característiques que són més pròpies de l'intern i de l'evolució dintre del, del, del medi penitenciari, caldria també eh, parlar d'aquelles que tenen a veure amb una, amb una realitat judicial, que a vegades no podem controlar, però que afecten també en aquest amb aquesta, amb aquesta evolució. Parlo bàsicament de les regressions judicials per diferents motius, com poden ser, que aquí ja s'ha parlat, de la regressió judicial per suficient esforç reparatori, en instància del Ministeri Fiscal, o per la, per la manca d'insuficients sortides realitzades a l'exterior i que es consideren que, no, que això podria dificultar el pas a, a segon grau. Aquestes, aquestes regressions a banda de que a l'intern li poden semblar més o menys raonables o les poden entendre, sí que tenen un efecte molt negatiu a les famílies, que no entenen com es fa una proposta de progressió i, posteriorment, i al cap de poc temps, una de regressió, eh? i els hi costa entendre i, i generen desconfiança tant en, en el sistema penitenciari, perquè ho aixequen al sistema penitenciari, no al judicial, com amb els professionals que estan intervenint perquè no entenen com aquests professionals no fan alguna cosa més. Si explica i acaben entenent. per d'entrada faria, faria aquesta, aquesta dificultat de desconfiança. No? Eh, també eh, esgota recursos amb els quals se li ha derivat i que sobtadament sub finalitzen i per tant s'ha de reestructurar eh, tot aquest recurs que ja estava plantejant per a una persona concreta amb un, amb un programa concret i pel que fa a l'inserció laboral complica aquesta amb absències assustades dels del llocs de treball que han costat també de, de trobar i, de, i, de, i que vivin aquest, en aquest senyor, aquest, aquest eh, penal. Quan la sentència imposa ordres d'allunyament i de comunicació, òbviament ho tenim en compte, però és un, factor a tenir, és, és un factor important perquè a vegades coincideixen amb el nucli de convivència i dificulta la inserció o la i dificulta la, la, el pas cap a, a l'entorn d'acollida i podria facilitar situacions de risc d'aïllament. El compliment de sentències de presó pendents que desconeixem eh, i que s'han d'iniciar una vegada està en tercer grau poden generar també re regressions o poden generar allargaments d'aquesta situació de tercer grau que també dificulten els programes que s'han elaborat eh, o el compliment de treballs en benefici a la comunitat incideixen directament en els programes que estan elaborats per aquella persona si no s'han tingut en compte prèviament o són, a, a, apareixen en el moment de, de treballar amb ells. I per últim, sentències civils pel que fa a la separació i divorci o per la responsabilitat dels fills que s'han de tenir en compte a l'hora d'abordar el compliment d'aquesta condena. Per últim, i arribat el cas, estaríem en el període de llibertat condicional en el qual, a partir de, del programa de llibertat condicional que s'elabora juntament amb el pronòstic d'integració social, es fixaran les àrees subjectius de la intervenció, que seran dinàmiques també en funció de la llibertat. Amb caràcter general també seguiríem el mateix esquema que el centre obert. El, els delictes de caràcter sexual seran sempre derivats a la psicòloga de la SEP, que és la que farà eh, inicialment una valoració del cas i propus, proposarà quina és la intervenció des del punt de vista psicològic i es coordinarà amb el referent del cas, que en aquest cas seria el treball social, per valorar i coordinar la resta d'àrees que es treballaran durant, durant la llibertat condicional. I en principi és la nostra intervenció al centre obert. Eh? Ara faríem l'exposició d'un cas Eh? Que començaria... Carolina. Bé, ara, com, hem, com ha dit el Josep Maria, explicarem el que hem parlat a partir de l'exposició d'un cas. És un intern a qui anomenarem Òscar, que per la seva situació d'evolució ens va resultar interessant eh, exposar-lo per veure com s'ha treballat en medi obert i els canvis que s'han anat produint. Amb l'Òscar es projectava a dificultat en medi obert perquè era un intern reincident en violència sexual i per la involució que havia fet en tercer grau en l'anterior condemna. Hi havia necessitat d'un abordatge intens i d'una incorporació al medi de forma molt progressiva, controlada i pautada. Farem una breu exposició del cas. L'Òscar és espanyol, té 50 anys i actualment es troba en llibertat definitiva. Com hem dit, era un intern reincident tenia antecedents penals per quatre delictes de violació i cinc delictes de robatori amb intimidació, comesos quan tenia 18 anys, va entrar a presó amb 19 anys a complir una pena de 20 anys i va sortir en llibertat definitiva als 36 anys. El context dels primers fets delictius, ell li agradava observar les parelles a les discoteques, feia tocaments a les noies i també feia tocaments en el transport públic i seguia les noies pel carrer fins que va cometre els fets delictius. Durant el compliment d'aquella condemna va participar en el programa específic de violència sexual, Fou progressat i regressat de grau en diferents, en diferents ocasions, es va abadir d'una sortida programada i estava consumint quan estava en tercer grau. I va ser excarcerat definitivament Eh, des de la situació de tercer grau. I un cop en llibertat eh, es va distanciar de la parella que tenia en aquell moment i va tornar a les amistats anteriors i a incrementar, va incrementar el consum i a fer el que feia abans i en aquest context van passar els fets delictius important és que van ser nou mesos després del dia de la llibertat definitiva i aquests fets van motivar la següent entrada a presó que va ser la següent condemna, que va ser de 13 anys per un delicte d'agressió sexual i robatori amb violència quan tenia 37 anys i un delicte de detenció il·legal comès el mateix mes i el mateix any, o sigui, uns dies després dels fets anteriors. A la fotografia psicosocial del cas, una família d'origen amb manca d'acompanyament i càstigs com a forma de reconducció, problemes d'adaptació a l'escola, va patir bullying, entre els 12, 10 i 12 anys es va aficionar als còmics pornogràfics i en aquesta mateixa edat va patir abusos per part d'un amic i una altra vegada per part d'un familiar i amb una trajectòria sexual molt instrumentalitzada des de l'adolescència fins que ingressa per primer cop a presó. Perfil psicològic sense cap diagnòstic de malaltia mental o trastorn de personalitat greu, tenia bones aptituds cognitives, un estil antisocial associat al consum de drogues en l'adolescència i joventut i amb una alta inestabilitat a l'inici de la condemna i un dèficit empàtic molt acusat. Psicopatia amb resultat moderat segons la PCL i en relació al consum de drogues afegia a banda del que s'ha dit que en el primer ingrés a presó va incorporar el consum d'heroïna, cosa que va dificultar molt el seu procés. Perdó. En relació a l'evolució en el cas del règim ordinari, en el segon ingrés, resumiria molt breument d'una situació desafiant en consum interior, va anar millorant força i, i al final... Eh, eh, al final del procés eh, se, es va anar consolidant l'abstinència la, de, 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 de l'Òscar al consum de drogues des que va entrar, eh, s'ha sumat, sumat al treball terapèutic la millora de la situació personal i va comportar un canvi d'actitud que li va permetre expressar i aprofundir i reconduir la seva realitat. No? Va ser derivat, i això és molt important, el programa Cercles Cat des del centre evidenciari, poc abans del, de la progressió a tercer grau. I allà va rebre, rebre suport en el procés d'adaptació al medi. Primer, abans d'aquesta derivació, va ser, va ser progressat a tercer article 82 per facilitar contactes externs amb supervisió i suport de cercles i en un inici no va gaudir de caps de setmana per tal en el contacte social en funció de la seva evolució. En quant a l'evolució que va fer en el medi obert, eh, en medi obert hi havia un aspecte important val? i és que... Iniciava la convivència diària amb la seva parella. Aquest factor, aquesta parella va ser una parella diferent, perquè ell, afegeixo, explico, a presó, quan, quan va entrar la segona vegada, va continuar la relació de parella, del qual aquella havia, que s'havia distanciat quan estava a la, en llibertat, i eh, un cop aquesta relació continua fins que coneix una altra persona, una altra parella, i és la parella que manté en l'actualitat encara. Val? Llavors Aquesta parella era un eix clau en la seva evolució en el procés d'integració al medi, perquè era com la seva contenció en medi obert. L'equip de tractament era conscients que el pas a règim obert era una etapa molt delicada, tenint en compte la trajectòria passada. Si aquesta estructura externa de contenció i adaptació fracassava, es posava en risc el seu procés de rehabilitació i, per tant, una possible reincidència es disposava també d'abundats del cas, no? Hi havia un treball terapèutic intens, amb règim ordinari, amb un canvi d'actitud, eh, tenia un suport extern molt contenidor i amb més edat i més maduresa personal. Va arribar al centre amb un risc canvi amb resultats mitjos i alts que posteriorment van anar millorant i a les quatre setmanes se li va fer el seu programa individual de tractament amb l'àrea de violència com a àrea principal. Uh, quines dificultats i factors de risc ens vam trobar uh, en medi obert, al centre obert? A l'inici del període del centre obert, per l'intern tot estava tenyit de novetat, no? No hi havia lloc a la, a la insatisfacció. Ell seguia el, tot el que li convenia o seguia com si fos un manual d'instruccions i estava convençut que fent tot el que havia de fer la vida li havia d'emocionar positivament i li havia de somriure, no? sense deixar lloc a que les emocions negatives poguessin formar part d'una normalitat. No? Per tant, va caldre un treball de consciència emocional a partir del que li anava passant en el dia a dia. No? A més a més, eh, del treball d'acceptació de la crítica i de la necessitat de fer-se d'autocrítica. Es va continuar el treball de la dificultat amb l'empatia, treballant reaccions als pensaments associats als delictes en escenaris a l'exterior que li recordaven els fets. Eren pensaments focalitzats en el dany que havia causat i això es va utilitzar per intentar aproximar-lo més emocionalment al dany que havia causat per la seva dificultat de connexió. No? En l'àmbit de la sexualitat, ell va mostrar un discurs limitat a l'absència de fantasies desviades, Argumentava els delictes per l'estil de vida que portava i el consum de drogues, i, però que al vincular la sexualitat a d'altres aspectes, com l'efectivitat i un estil de vida estable, doncs la necessitat de sexe instrumental i de gratificació immediata havien desaparegut i ell defensava, doncs, un, no, deia que no necessitava res més i que la sexualitat amb la seva parella doncs, era molt compensatòria i amb molt bona comunicació íntima. Va ser regresat de grau per recurs del fiscal, situació que ens trobem en molts casos en el centre, com ja s'ha dit, i va estar uns mesos en segon grau i es va aturar aquí abruptament el seu procés d'integració amb tot el treball que després es va haver de fer de resituació i de recuperació emocional per l'efecte que va tenir, no? Hi havia dificultat també amb el maneig de les relacions socials, per interpretar objectivament els altres. Tenia tendència a malpensar, a que l'enganyaven i això va ser un factor d'inseguretat que va caldre abordar i reestructurar. I també es va treballar la impulsivitat, l'explosivitat en les seves reaccions quan algú del seu entorn doncs no estava d'acord amb ell. Després també hi havia un sentiment posterior de molt malestar pel pel desconcert doncs que provocava en els altres la seva reacció. I també es va anar treballant la relació amb la família, que en principi per tot el que hem explicat era tensa, era distant, però poquet a poquet, sense aconseguir grans lligams, es va anar formalitzant. En quant a l'evolució que va fer ell se sentia bé amb la vida que tenia, tenia un medi acollidor molt contenidor, tenia suport de la família, que li aportava pau i equilibri, i el fet de viure en un poble lluny de la ciutat, això doncs, el situava en un context diferent a la seva vida passada. No? El vincle amb la gent de l'exterior i amb els voluntaris de cercles, que va ser derivat, el va ajudar a establir relacions normalitzades, es va esforçar en tenir una actitud, en relació al que hem comentat abans, més receptiva a percebre aspectes negatius de la seva vida, tot i la tendència que tenia a minimitzar-los i a contextualitzar-los en positiu. Per exemple, doncs va passar per una situació emocionalment difícil, per un problema de salut greu de la seva parella, que al final doncs va acabar tot bé, però aquí ell es va sentir reforçat perquè va assumir un paper de control i de comandament, de suport amb ella, cosa que abans ell era al revés, sempre era el factor problema. No? i ara aquí doncs, el paper els papers havien canviat i ho va percebre, doncs, que ho va fer-ho molt bé, amb estabilitat i serenor. Progressivament es va anar implicant en activitats socials a partir de la xarxa social de la seva parella, amb una actitud més ajustada, amb una interpretació més adequada i una actitud també més relaxada i va, també va anar consolidant eh, l'àrea laboral. Amb tot això, l'equip de tractament va valorar doncs, que s'havien aconseguit els objectius del programa i se li va fer la proposta de llibertat condicional. La eh, llibertat condicional va salir amb els mateixos objectius, les mateixes àrees que s'havien treballat al llarg de medi obert, va continuar amb una intervenció individual amb la psicòloga de l'equip i amb un reforç i un seguiment de les diferents àrees per part del treballador social. No? Eh, la, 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 la trajectòria va ser de molt bona evolució d'implicació, la relació amb la família d'origen, que havia estat un factor també de risc, es va formalitzar i normalitzar. Eh? Eh, la relació amb la parella va, es va esdevenir clarament en un factor eh, en un factor protector important, per la qual cosa es van programar previsites periòdiques de recolzament amb ella, sobretot quan va patir aquest problema de salut important, per tal de recolzar la situació. Les activitats lúdiques normalitzades i compartides amb població a la població de l'entorn estava visquent, eh, li van proporcionar un sentiment d'acceptació social i pertinença a un grup que el va, el va, satisfer, el va satisfer molt. No? I a la feina el van ascendir, cosa que també va reforçar positivament la seva situació a l'exterior. No? Eh, va ser derivada de a diferents recursos, es va treballar amb, amb, amb cercle durant el procés de Mediiber i també una part important de, de, la, de la llibertat condicional, eh, l'a valoració que va ser de cerclesell va ser favorable i molt positiva, vam fer una festa de comiat que si bé ell tenia molt bona relació amb els membres del cercle eh, i es va mostrar molt implicat en el problema. Eh, la situació prèvia a la llibertat definitiva, des de l'equip de tractament del centre, des de la CEP i des de Cercle, es va valorar que l'evolució de l'Inter va ser molt positiva, que els canvis i fites es van assolir a nivell eh, adequat i que disposava de com a factors protectors de la, del manteniment de la parella, habitatge i feina estable, que disposava d'una xarxa social eh, amb la qual s'implicava en activitats i aficions, que havia restablert la relació amb la família d'origen, que la seva salut era bona i que hi havia un, un nivell d'autonomia destacable. Igualment, disposava de recursos suficients per fer front als problemes. I, tot i que no es detectaven factors eh, de risc destacables, calia tenir en compte que hi havia, de fons, tretes socials i antecedents de substàncies que en cas de que apareguessin factors estressants i que modifiquessin substancialment la situació actual, podrien esdevenir els factors de risc de reincidència que no podrien controlar de moment, però que si se les fan fer palesos amb ell perquè ho tingués en compte. I ja està. Moltíssimes gràcies, Marian, Carolina i Josep Maria per les exposicions i sobretot per la capacitat de síntesi eh, important que heu tingut. Ens queda ara una estona, ens queda aproximadament 15 minuts doncs, per poder donar sortida a les diferents preguntes que, que han aparegut al xat i també per qualsevol comentari eh, final que vulgueu fer. Eh, Marian, eh, hi ha una pregunta al xat, és que es, es demana saber què s'entén per angoixa sexual. Bé, l'angoixa sexual o exactament el que valora l'escala és aquest sentiment que poden tenir les persones en relació a mantenir relacions sexuals. És a dir, a vegades hi ha persones que per desconeixement i ens ho trobem amb molts eh, delinqüents sexuals que davant de les situacions d'intimitat, davant de possibles eh, relacions sexuals normalitzades, doncs senten angoixa, senten malestar i això era una qüestió que es volia, que es volia avaluar. Mm. Ens ha, quedat clar que el, que el programa que s'està avaluant eh, és, és diferent, és nou eh, respecte al, al que s'estava portant a terme. Eh, Se'ns demanava una miqueta si podies especificar el, les diferències més significatives del nou enfoc. O sigui, la diferència principal amb aquests nous programes té a veure amb l'adaptació dels programes que teníem fins ara al model d'intervenció dirigit a les necessitats dels individus. Llavors, el que s'ha fet és que s'ha preparat de manera que eh, abans de fer els programes específics, és a dir, aquells que van més dirigits a treballar una, una necessitat d'intervenció més específica com la violència sexual, la violència de gènere, la violència general o les drogodependències, es puguin treballar aspectes que abans estaven dintre dels programes específics d'una manera molt més genèrica. D'aquesta manera el que tenim són eh, tallers socioeducatius que podria fer tothom, que són com d'una bueno, vessant molt més educativa, més informativa i que estarien adreçats doncs, a, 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 a cap a interns que no presenten eh, un risc molt elevat. No? Després el que tenim són tot un paquet de programes psicoeducatius, que aquests ja tenen un major calatge, tenen una major intensitat, un component psicològic més important i està eh, orientat a treballar aspectes vinculats amb els delictes sense fer un abordatge directe de la conducta delictiva que això, la idea és que es treballi en el programa específic. D'aquesta manera, el que s'ha volgut intentar és una qüestió que abans crec que d'alguna manera hem, hem pogut parlar, que és el fet de que eh, bueno, el que ens trobem, per exemple, en el cas dels delinqüents sexuals, és que moltes vegades ells diuen que no volen participar en els programes d'intervenció doncs perquè no volen parlar del delicte. Doncs d'aquesta manera, Eh, intervencions que abans es feien dintre del programa específic de violència sexual, ara, diguem-ne, que es poden fer fora i es poden treballar d'una manera més genèrica. O sigui, treballem les distorsions cognitives, per exemple, de manera més genèrica, eh, la gestió de les emocions, eh, es treballa també la motivació al canvi i tot això són intervencions, diguem-ne, prèvies als programes específics, de tal manera que els programes específics ara van eh, com més directes a treballar el nucli de la conducta delictiva. No sé si amb això, he, eh, com us he explicat, a la recerca ho teniu millor explicat i, de fet, també a la web del departament podeu trobar el, el model d'intervenció però perdoneu, eh? la idea bàsicament és que justament, com que està dirigit a les necessitats dels individus, eh, diguem-ne que podem establir l'itinerari de cada intern amb el programa que cada un necessita. No? Per exemple, us explicava, en principi no està indicat de manera... Eh, diguem-ne, com de manera obligatòria, que aquelles persones que han comès un delicte sexual facin eh, la intervenció en gestió emocional. Però això no treu que si alguna persona ho necessita, el pugui fer. Llavors, aqu aquests mòduls el que permeten és justament això, que cadascú faci la intervenció que els professionals han detectat que necessiten. Llavors, la clau d'una bona intervenció quina és? Doncs una molt bona avaluació, però això és la clau de qualsevol intervenció terapèutica. Primer hem de saber quina persona tenim davant, quines són les seves necessitats i elaborar-li eh, doncs, la intervenció, el tractament, el camí que ha de fer cap a, cap a la reinserció. I un aspecte també a tenir en consideració és que no tot passa per als programes d'intervenció. O sigui, a les presons es fan moltes altres activitats que també van dirigides a la reinserció dels interns. I això ho hem de tenir en consideració justament pensant també en, esta, en aquesta tercera R de responsabilitat. No? Doncs si hi ha un intern que no entén l'idioma, potser en comptes de fer aquest tipus de programes eh, més psicoeducatius o fins i tot específics, doncs igual la seva reinserció passa per fer un altre tipus d'activitats que l'acostin al d'assistiment delictiu que no siguin els programes específics. Igualment per tu, Marian, uh... Quina validesa, agost, mig comentat, eh? però quina validesa estadística ha tingut l'estudi sobre els resultats de l'aplicació del model en violència sexual? Sí, bueno, com he dit, que validesa estadística doncs no n'hem no tingut, no hi ha significació estadística en les dades. Per això hem presentat les dades de, de tendències com per veure quines podrien ser les diferències o cap a on han anat els resultats, però estadísticament no ha estat significatiu. Per vosaltres, Carolina i Josep Maria, um... Hi ha una primera part de la pregunta que jo també la, la poso en qüestió tal com està formulada eh? i em diu si és correcte o no. Entenem que tots els interns que arriben al centre obert han haver treballat el programa SAC. Què creieu que cal treballar més intensament? La qüestió és que tots l'hagin fet. I quins són els factors que condicionen la vostra intervenció eh, després de l'estada en un centre penitenciari de règim ordinari? Bueno, en primer lloc, això en qüestió, no, no tots els intents que arriben al centre obert han fet el programa, com hem dit, en i en casos pues, que són classificacions inicials i llavors pues aquests oh, han fet un altre tipus de programa, oh, han fet un programa molt curt. Llavors aquests casos sí que són els que aquests eh, els derivem a recursos externs sí o sí, perquè facin intervenció a banda de la de la intervenció que que fem en el centre. Val? i La pregunta és quins són, en els casos en els que sí s'hagi fet aquesta intervenció, quins són els factors que condicionen la vostra intervenció després de l'estada en un centre de penitenciari de règim ordinari? A veure, en relació, suposo que s'entén en relació al, a l'intern, no? El, sí, vale. sí, sí, sí. Um, a veure, hi ha molts factors que es, que es posen en evidència quan, quan un senyor surt en règim obert no? i que cal treballar i que cal incidir. I, clar, en règim ordinari l'intern està molt pautat, eh, tot, tot ho fa doncs, sobre, sota una planificació, hi ha professionals que, el, recomet, el persegueixen perquè vagi fent les coses. En règim obert s'ha doncs, de saber autogestionar, eh, totes aquestes variables són molt importants doncs, de, de treball. Després també, bueno, si em deixo alguna cosa, ha. Ja. Um, la, la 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 sensació doncs, de que ja han acabat la intervenció, que a vegades doncs un cop en règim obert costa que continuïn, no? Perquè ja han superat una fase i ja estan amb un peu a fora. Bueno, tot això són factors que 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 ens condicionen bastant, no? Penso que la pregunta que que ve a continuació està molt. Jo afegiria sí, sí, també amb el, com a com a factor que condiciona la intervenció és la col·laboració, no? de l'entorn familiar en el pla de prevenció de recaigudes, que moltes vegades s'ha treballat amb ells, però hi ha d'altres vegades que no. Com la família s'implica, com veu el delicte, si el justifica o no, tot això són factors que hem d'abordar de nou a medi obert per veure si pot ser un factor protector o, o no podem comptar amb ells. Això també seria una, un dels factors que hem de valorar. O sigui, és, ah, bastant relacionat amb una de les coses que estaves dient abans, Carolina, hi ha una pregunta que diu com gestioneu, en aquest, entenc que en aquest pas a règim obert, les possibles fluctuacions que puguin fer els interns en el seu discurs sobre el reconeixement dels fets o la persistència de mecanismes de defensa que es poden associar al desestiment? bueno, això, com he dit, és un factor que des de l'enseguiment individual ho anem treballant, Uh, el discurs que fa ell del delicte, normalment eh, uh, quan arriba al centre hi ha com un retrocés en el reconeixement. Eh, uh, clar, llegeixes els informes de progressió de grau i el que ell doncs, t'expressa a vegades no, no s'ajusta. Mm, hi ha un canvi d'equip, hi ha una dificultat en, en confiar amb els nous professionals i començar doncs, a parlar doncs, de tota aquesta realitat amb un equip nou doncs, també requereix el, el seu, el seu procés. No? Um, ho anem treballant, ho anem abordant, amb coordinació amb els recursos externs i, i bueno, doncs ho, anem, ho, anem, ho anem abordant. Uh -huh. Precisament hi ha una pregunta que lliga molt amb això que estàs dient, perquè com s'ha comentat uh, són delictes que generen molta alarma social i llavors uh, els professionals d'aquests recursos externs, aquests recursos comunitaris, considereu que um, tenen una pressió especial per fet d'aquesta alarma social? Com la gestionen? El recurs, bueno, jo crec que ells estan ja molt curtits de, de, de tenir doncs, personal intern doncs, amb aquest tipus de, amb aquestes característiques, no? I, i bueno, la coordinació realment no ens arriba, eh? Aquesta, aquesta, el, el, factor alarma social que els hi pugui afectar en els recursos. Són recursos que treballen en casos nostres i, i això forma part doncs, de, les, característiques dels casos. No? Perdona, jo afegiria, a més a més, que la coordinació dels diferents professionals de l'equip el que fa és ajudar-los amb ells a, a, a que no hi hagi aquesta angoixa perquè ells tenen una qüestió molt clara que és treballar en allò que els hi correspon i l'altra que és més la, el, el control que evidentment s'ha de tenir sobre ell recau més en nosaltres. No, ells no han de fer de policies ni d'observadors, han de fer el que hagin de fer i el, la coordinació amb ells i el l'estar en contacte amb ells, el facilitar-los que hi ha aquest contacte, jo, jo penso que és bo i que, i que els ajuda també a, a, a tenir clar quin és el seu paper i no, i no intentar fer de més. Sí, que vull afegir també amb la coordinació que es fa amb el programa de cercles, amb els coordinadors de cercles, que o sigui una mica el que diu el Jean Maria, doncs sí que això es porta a terme no? amb clar, es fa un, seguiment molt intens es fa amb els voluntaris, amb la relació que mantenen amb els voluntaris i coses que van sorgint, doncs, evidentment s'aborden per tranquil·litzar, per treballar-ho, per abordar-ho amb l'intern i es fa un abordament conjunt. Molt bé, fins aquí les preguntes que hi havia al xat, però a la sala hi ha demanades dos paraules que jo crec que són importants i que us manera que fossin sintètiques. El director o subdirector de tractament del Centre Penitenciari de, de Camins han pogut, han demanat poder parlar. distribuir vos l'ordre com, com, com primer ell. Doncs, eh, ja jo em prego que estàs a la primera fila endavant. Pues que, Gràcies, de bingo. Bé, bueno, jo... Eh... bueno, m'ha semblat una jornada superinteressant, tant per les investigacions que heu presentat com pels resultats i com per visualitzar la continuïtat que hi ha amb el treball que fem des de dintre cap enfora. Perquè per fer tot això que fem, com bé heu dit, és molt important la gent que hi som present. I perquè el nostre model sigui sostenible i exportable i que ens puguem sentir molt orgullosos del que fem és perquè els professionals que estem fent-ho ho fem al dia a dia, treballem al dia a dia i sense aquest gruix de personal segurament això no ho aconseguiríem. El que diu el Manel que el, aquest eh, ponent, uh, el Jandu romanès, Jandu. El que eh, el, romanès, el jordes, que expliques, eh, bueno, que fiques aquest model com a element de treball fonamental i que nosaltres el portem eh, treballant des de fa molts anys, l'únic que fa és donar-nos prestigi. Quan vas presentar, la bueno, vas presentar una investigació a Quatre Camins, eh, Manel, aquí ho, ho, has apuntat, no? Has apuntat que hi ha un concepte que ens vas, eh, en certa manera, qüestionar o condicionar, o... i aquí l'has mencionat però no l'has explicat, que és el tema de la complexitat. Eh, claro, si ens anem a l'objectivitat del risc canvi, que segurament, com també deia el Quim, eh, ens falta, que també és un resultat un, de, de la investigació, que potser ens falta acabar de redonir, com, comprendre bé tot el que és el significat de l'escala de risc canvi a l'hora de posar les evidències i que poguéssim fer un, un adequat ús de, de l'eina, si ens basem en l'escala, risc, necessitat de respondre, ai, alt, baix, eh, mig, clar, el tema complexitat ens vas dir que potser no sé si era un... No, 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 ho has dit. No, és, és realment... Eh, L'hem de tenir en compte aquest concepte de complexitat del cas o simplement amb l'escala ens seria suficient eh, per poder determinar quin tipus d'intervenció fem, no? Clar, la investigació que ha presentat Marian jo suposo que també és un tema com molt eh, i que portem poc temps. L'altra investigació que heu presentat fa molt de temps que l'estava fent i, per tant, eh, hi havia molta mostra. No? Claro, aquí també ha sigut una mostra petita. Eh, no sé si el tema de la, de, del, del, de la pandèmia ha pogut influir o no. Claro, que la mostra parles és de que hi havia 22 interns amb risc baix i que haguéssim fet, encara la... pot ser, no vam afinar molt, Eh, pot ser, no sé, no eh? va, ser, pot ser un element que ha de condicionar també el tema de la investigació. No? I el Manel també dia que, efectivament, la investigació ens diu que s'ha de seguir un procés. No pot sortir o no podem pretendre sortir del centre penitenciari amb el llacet fet i que els nostres companys de medi obert i llibertat condicional no tinguin la feina. Vull dir que això no... I a més, a mi em sembla que eh, aquesta continuïtat, l'explicació que ens han fet de com treballen els casos, com els aborden, a, veure, a mi em sembla que hem de ser conscients des dels propis centres i en general des de tot la... de, de, de tot el sistema d'execució que segurament han d'anar una mica més, eh, han de ser una mica molt més flexibles a l'hora de fer les propostes de progressió perquè a darrere hi ha tot un treball també molt, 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 molt important a fer. No? Bueno, Manel, el tema de la complexitat, no sé si ho has explicat o no, i quina mena d'interpretació mos donaries, perquè aquest element segueix fluint, no? No només des de la investigació, sinó des de l'àmbit de la pròpia secretaria, no? Manel, si ets capaç de contestar en un minut, si no, muntarem una altra jornada per parlar de la complexitat. Sí, eh, eh, no, no, no l'he tocat eh, expressament, no l'he tocat expressament perquè, perquè teniu, a, la, teniu a, la, a la recerca eh, ben bé l'explicació. No? Doncs, eh, empíricament, els resultats ens doncs, estan dient que el que ha passat és que sobre, eh, sobrevalorem unes variables que ja estan pensades amb el risc canvi. I quan et fixes en el que diuen les variables del risc canvi, resulta que potser no se'ls ha donat la importància que se li ha de donar. I això em porta, eh, aprofito aquest mig minut que encara en queda, Marc, per, per comentar que eh, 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 eh jo crec que més que d'una formació inicial, el que convé és una formació molt específica que la gent entengui cap a on anem i què és el que allò està valorant. I per tant, que moltes vegades dius, bueno, és que jo no me'l crec el risc canvi perquè el risc és baix. Dic, vull dir, perquè no l'has aplicat a l'SR20. Ah, és que no m'ho ha demanat el risc canvi. Dic, a veure, si ens el creiem, eh, hem, de, hem de ser conseqüents. I, per tant, no pot ser, el que explicava ara la Marian, que, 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 que tinguem riscos baixos i, i tinguem riscos... I no sé, I a l'SR20, perquè en aquesta situació ens estem encara massa condicionats en la percepció del professional que creu que ho té resolt. Hi ha una variable que ja us introduirem en la propera recerca, ja només la denuncieu. Que el senyor es comporti malament dintre del centre penitenciari no té correlació amb la reincidència posterior. Algú pot pensar que sí, que si a mi m'insulta dintre és que també ho farà fora. No és directa aquesta relació, i llavors heu de tenir en compte aquest element perquè moltes vegades es confon. I la percepció de les persones és la que és i necessitem eh, evidència empírica. Molt bé. Amb temps, amb temps de molta pròrroga, Domingo, posa la cirereta. Hola, bon dia a tots. Uh, jo, primer de tot, uh, agrair als ponents, els d'ara i els d'abans, uh, la seva brillant uh, ponència, de la qual, amb la part que, petita part que em toca, estic molt i molt orgullós. Uh, després, uh, una reflexió sobre totes tota, tota la, les dues ponències d'avui. Aquest és un estudi valent, aquest és un estudi transformador per a la nostra organització i aquest és un estudi que ens treu també com a organització de la nostra zona de confort. I això és important perquè Catalunya és capdavantera en les polítiques penitenciàries en tant que rehabilitació i podem treure pit eh, de, de tot això històricament, el que ja tenim ja molts anys i moltes, mantenim moltes canes en aquesta casa, però eh, sempre hi ha riscos. I, i, vivim temps complexos, com sabeu tots, i el risc del punitisme penal, penitenciari, la politització social, etc. No? Uh, hem de començar a poder treballar per a casa nostra. Eh? I aquí ve la petició, que no sé a qui però com aquí tenim gent important del centre d'estudis i gent important del centre directiu, Uh, crec que la transformació sovint comença per la pròpia casa nostra, eh? no tan sols per jutge de vigilància i pel fiscal i altres operadors jurídics, que és molt important que participi i coneguin aquests estudis i els resultats d'aquestes recerques, però a casa nostra també tenim les pròpies nostres amenaces. I és molt important, i la petició és aquesta, que siguem capaços d'estendre tot aquest coneixement basat en, edificis, en, en evidències científiques d'amunt cap avall, d'avall cap amunt, a, a les plantilles, als centres, als equips directius, ja s'ha apuntat per aquí, etc. Perquè eh, ens treu de la nostra zona de confort i sovint també som una organització doncs, que té certa tendència a l'apalancament, no? com, a, com a punt una mica crític amb nosaltres mateixos. Eh? No és... No sé si és una qüestió, eh? però sí que m'agradaria que poguéssim multiplicar aquesta acció d'avui eh, per tot el que sigui possible a la, a la nostra pròpia organització. Moltíssimes gràcies per aquesta reflexió final que apunta també a reptes que per la part del centre d'estudis doncs, prenem nota i amb la mesura en la que podem donarem, donarem la millor resposta possible. Bé, amb aquests dos eh, eh, amb aquestes dues intervencions finals és sobrera el que jo em faci una d'extra només donar-vos les gràcies als participants, als ponents, als d'ara, als de la taula anterior a tots vosaltres, als que heu estat aquí els que heu estat connectats eh, i convidar-vos que esteu amatents a la informació que anem produint tant a nivell de tota la informació que ara es penjarà o que s'acaba de penjar tot just eh, mentre estàvem fent l'acte i convidar-vos a les properes sessions de recerca que us anirem anunciant properament. Moltíssimes gràcies i bon dia a tothom.